A la resurrecció del Barça. Resurrecció a París. En un molt bon partit, l'equip de Xavi va derrotar el PSG amb un doblet de Rafinha i un gol de Christensen amb el 2-3 ahir. El Barça està molt més a prop de les semifinals de la Champions. Bon dia, amics, són les 7. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Són les 7 i aquests són els sons que marquen l'actualitat d'aquest dijous 11 d'abril. El primer a la Champions. En dreta des de l'esquerra, la pilota d'encara rematada pel cap! Gol, gol, gol! Perquè el Barça, liderat per Rafinha, s'imposa 2-3 al PSG als quarts de final de la Champions, un resultat que li permet afrontar amb cert optimisme el partit de tornada de dimarts vinent. El segon sol, la immigració. This is a historic day for Europe. I want to thank members of the European Parliament. Perquè el Parlament Europeu dona llum verda al reglament que endurirà els requisits per entrar a Europa i que fixarà als països quotes d'acollida que podran incomplir pagant 20.000 euros per cada persona migrant que rebutgin. Un reglament que la ultradreta considera massa laxa, però que les entitats socials veuen com una autèntica salvatjada. I el tercer so, la violència masclista. Perquè el Prat de Llobregat decreta 3 dies de dol oficial després que un home hagi matat la seva dona i els seus dos fills i després s'hagi suïcidat. De seguida ampliem aquestes i altres notícies, però abans... La previsió del temps, Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. Avui farà sol en temperatures més altes que ahir, les màximes, perquè aquesta nit la temperatura encara ha pogut baixar amb facilitat i ara mateix fa un fred semblant ahir al matí. A la tarda, en canvi, el sol, ambient molt suau, fins i tot una mica càlid, màximes de 20 a 25 graus, una situació que s'allargarà tot el que resta de setmana. Gràcies, Jordi. I avui la cançó per començar el dia amb bon peu ens la porta el periodista i escriptor Jordi Carrión. Hola, bon dia. El meu nom és Jorge Carrión, Jordi Carrión. Soc escriptor i molts matins, després de deixar els nens a l'escola, em poso a Spotify la cançó Meteorit Ferit, de la Maria Arnal i del Marcel Bagés, perquè Meteorit Ferit és una cançó que em dona molt bon rotllo, molt bona energia, i que té la virtut de ser també molt profunda, molt contemporània. És a dir, m'accelera al mateix temps el pols, el cor, em dona energia, però també m'accelera el cervell, les neurones, el pensament. El cel, sol, estela, llum, espant metàl·lica, fulgura, callada, més avall, i no sé com demanar ajuda, ara tanto. Doncs així arrenca aquest dijous 11 d'abril amb Pablo Sánchez a la realització, Cristina García i Núria Bernils de la producció, Arnau Montserrat a les xarxes i Pola Pasqual com a estudiant en pràctiques. En un minut, tota l'actualitat. Aquí, Catalunya, amb Pablo Tallón. Un, dos, tres, quatre, cinc, Moritz, set, Mambo! Moritz 7, el gust de la bona birra. El 12 de maig hi ha eleccions al Parlament de Catalunya. Si desitges votar per correu, ho has de sol·licitar. Pots fer-ho en qualsevol oficina de correus o entrant al web correus.es amb un certificat electrònic reconegut. Tens temps fins al 2 de maig. Més informació al 012 o eleccionsparlament.cat. Generalitat de Catalunya. Casament davant del mar, sí? Sí. El renovat hotel AC Gavà Mar és perfecte. Amb festa a l'interior o a l'exterior, amb bona gastronomia per l'àpat i ben a prop de Barcelona. Hem fet una renovació en tots els sentits perquè els casaments tinguin aquell encant i diferència que sempre heu buscat. Hotel AC Gavà Mar. Un entorn de pel·lícula i una alta gastronomia. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón.
Gairebé 7 i 5 minuts, el barcelonisme torna a vibrar amb la Champions. Marina Fernández, bon dia. Bon dia, Pablo. Nit dolça a Can Barça després de la victòria al camp del PSG. Victòria suada, 2-3 en un terreny absolutament hostil. I contra un rival de nivell, el PSG, que duia 27 partits imbatut. Ha dado un paso importante, todos. Hoy rayan a un nivel altísimo, ¿no? Brillantes, muchos de ellos, ¿no? Pienso que el equipo ha hecho un trabajo colectivo inmenso. Y esta, para mí, es la gran... el gran orgullo de hoy del equipo. Xavi i la colorada sencera orgullosos, això sí, de moment és només l'anada de quarts, el passi a semis és més a prop, però encara queda el partit de tornada de dimarts que ve, i des de fa dues temporades els gols fora de casa ja no valen doble. Doncs qui va viure el partit des d'allà, des de París, amb el moguts pel Barça, és el Joan Tejedor. Bon dia, Teje. Bon dia. Dos gols de Rafinha i un de Christensen posen el segell a la victòria del Barça a París després d'avançar-se a la primera part, veure com l'equip francès remuntava a l'inici de la segona i refer-se per tornar a capgirar el marcador. Xavi, decisiu ahir amb els canvis, reivindica el moment de l'equip sense tirar les campanes al vol. Sí, sí, los jugadores se lo creen, ¿no? Que tenemos esta oportunidad y que jugando de esta manera pues tendremos nuestras posibilidades de pasar a semifinales. Pero bueno, no hay nada hecho. Sí que es verdad que es momento de sentirse muy orgulloso para poder decir que el Barcelona está vivo. Sergi Roberto i Christensen van veure targeta groga i es perdran el partit de tornada per sanció dimarts que ve el Lluís Companys. Gràcies, Teje, però hem de dir que el partit ha donat més de sí. Això sí, ho hem d'ampliar el temps dels esports. De fet, no tot són bones notícies, perquè hem de parlar un cop més, un dia més, de l'assassinat d'una mare, i en aquest cas els seus dos fills, al Prat de Llobregat. Laura Estrada, bon dia. Hola, bon dia. Els va matar el pare. Ja són 7 els menors morts, 4 nenes i 3 nens com a conseqüència de la violència masclista en els primers 100 dies d'aquest any, 5 dels quals a Catalunya. Ahir a la tarda al Prat del Llobregat hi va haver una concentració per l'assassinat de la dona i els seus dos fills bessons a mans del pare, que després es va suïcidar. Els Mossos continuen investigant. Les autoritats i la policia han confirmat que es tracta d'un triple crim masclista. I ara treballen en la reconstrucció dels fets, Pol Valero. El presumpte autor dels fets, un home de 42 anys, es va suïcidar dimarts a la tarda a l'estació de tren del Prat. Els agents van trobar les claus del seu cotxe, que estava aparcat a prop, i a dins hi havia una nota de comiat en què demanava perdó. Quan la policia es va presentar al seu domicili, van trobar els cossos de la resta de la família, la mare, de 43 anys, i els dos fills, de 8 anys, un nen i una nena, que eren bessons. Els veïns de la zona expliquen que la família feia menys de 2 anys que vivia allà, però que no relacionaven gaire amb la resta del barri. A les autoritats no els consten ni denúncies prèvies ni antecedents de maltractaments a la parella. Gràcies, Pol. Estem, òbviament, davant d'un repunt preocupant de crims, i per això el govern ha creat un gabinet de crisi. Format per experts independents que plantegin mesures per evitar aquestes tragèdies. Que contribueixin a la identificació de quines són les millores que es poden fer en les eines de valoració de risc, en tot allò que té a veure amb els sistemes de protecció. Això deia la consellera d'Igualtat i Feminismes. La xifra de nens assassinats pels pares supera tots els registres des de que se'n fa recompte. A CERT Catalunya hem parlat amb una experta en violència vicària que explica que el problema és que es permet a pares condemnats per maltractament seguir veient els seus fills. El total de maltratadores que hay con sentencia es que no hay ni un 2% a los que se le haya retirado un régimen de visita o una custodia. Es que ahora mismo hay un maltratador pensando en asesinar mañana o pasado o la semana que viene a sus hijas y a sus hijos. Maria del Carmen Peral, doctora en dret per la Universitat de Granada, assegura que la llei ja obliga els jutges a suspendre les visites dels pares condemnats a fills pels fills, però creu que això no s'aplica perquè falta formació. Doncs de tot plegat escoltem l'anàlisi que en fa la periodista del País, Milagros Pérez Oliva. Des de que el 2013 es va iniciar el recompte, han mort a Espanya 55 nens víctimes de la violència vicària. Com saben, és aquella violència que els pares maltractadors exerceixen sobre els fills per causar el màxim dolor possible a la mare. En alguns casos, primer maten els nens i després la mare, i en d'altres acaben suïcidant-se també ells mateixos. És el que va fer l'home que es va tirar el tren al Prat després de matar la seva dona i els seus dos fills. En el que portem d'any, la violència masclista ha assassinat 8 dones i 7 nens. 7 nens, en 4 mesos, és una concentració que fa pensar en un possible efecte imitació. Es fa difícil imaginar què passa pel cap d'un home capaç de matar els seus fills, però en l'espiral d'odi en què entren quan senten ferida la seva identitat com a mascles, no és difícil pensar que troben legitimació i estímul en el que altres homes com ells han fet. Però tampoc cal descartar un canvi en el comportament i la percepció dels maltractadors.
que en sentir-se assenyalats i rebutjats socialment reaccionen amb més virulència i apunten no només a les dones, sinó també als seus fills. Gràcies, Mila. 7:10 i una altra de les notícies del dia arriba, en aquest cas des del Parlament Europeu. This is a historic day for Europe. I want to thank members of the European Parliament. És un dia històric, diu la presidenta de l'Eurocambra, després que s'hagi aprovat el controvertit pacte migratori. Un pacte que no convenç ningú, però que ha acabat comptant amb el suport de socialistes, populars i liberals. No el satisfà, admeten que no és ideal, però argumenten que és millor això, el que s'ha aprovat, que no pas no tenir cap mena de política migratòria. Perquè en què consisteix aquest pla? Doncs endureix les condicions per demanar asil i permet que un govern que no vulgui acollir la quota de migrants que li correspondria pugui evitar-ho pagant 20.000 euros per persona. L'ultradreta hi ha votat en contra perquè ho considera massa dou. La immigració està sent i serà un dels temes troncals de la campanya de les eleccions europees i el nou pacte migratori inclou també l'agilització de les expulsions dels qui no tinguin papers, una mesura que contrasta amb el que explicàvem ahir, que és que el Congrés ha iniciat els tràmits per una iniciativa legislativa popular que planteja tot el contrari, la regularització de 500.000 d'estrangers que estan en situació irregular. I en aquest context preelectoral, Pedro Sánchez compareix al Congrés per parlar de política exterior. On ha advertit que hi haurà un augment de la inversió militar. Necesitamos, señorías, reforzar nuestra capacidad de disuasión. Esto es evidente. No para ser temidos, no para arrastrar al mundo a ninguna carrera armamentística, sino para ser respetados, para poder proteger ese gran proyecto de paz, de democracia y de libertad que es Europa. Un reforç de la partida de defensa que compta amb el rebuig frontal dels seus socis de govern, de Sumar. El president, que insisteix també en que Espanya està preparada per reconèixer l'estat de Palestina. Feijó va obrir-se aquesta possibilitat que Aznar repudiava fa uns dies, que és la de reconèixer l'estat de Palestina. Apoyamos la solución de los dos estados y añado el cómo y el cuándo es clave para contribuir a una solución permanente. El reconocimiento debe ser realizado como resultado de un proceso negociador. Això sí, diu el líder del PP, que hauria de ser quan s'acabi la guerra. ¿Qué estado palestino?, que preguntaria Aznar, no? En fi, la sessió del Congrés, que va deixar més coses. Per exemple, el nou d'art de Gabriel Rufián a Puigdemont. Unas elecciones, en aquest cas, unas elecciones a Catalunya, van sobre què passarà a Catalunya i sobre com governarem o no Catalunya. No sobre lo que li passarà a una persona. Per això que algú es posi una sèrie de Netflix o un culebrón d'Antena 3. Això va dir durant la sessió al Congrés que en parlaven de política exterior, és la compareixença de Pedro Sánchez. I després hi ha aquest moment protagonitzat per un diputat de Vox i la ministra d'Hisenda. El tema, la fiscalitat. Un espanyol que hoy perciba 15.876 euros, el salario mínimo interprofesional, que llegue a su bolsillo, Hacienda y el Estado se llevan 8.400 euros, un 54% del salario de aquellos españoles que menos cobran. Val, i aquí hi ha la rèplica de la ministra d'Hisenda. ¿Pero quién le ha dado ese dato, señor Figaredo? Mire, le digo más, es que esa renta de salario mínimo interprofesional está exenta del pago del IRPF. El que diem sempre, la millor manera de rebatre l'ultradreta són les dades, i les dades li va aportar la ministra, que es va quedar perplexa amb el que deia el diputat de Vox. És que a vegades ho posa fàcil, eh? Sí, sí, sí. És a dir, no s'ho va mirar? Com pot parlar amb aquesta vehemència d'una cosa que desconeix? I m'explicaves abans, no?, que això és una que corre per xat, no?, aquesta, per uns xats d'ultradreta, aquesta versió de quan tributa el salari mínim. Clar, clar, i potser a tu t'arriba això, estàs cobrant el salari mínim i dius, oh, clar, m'estan robant la meitat, estaria cobrant molt més, però és que el govern socialista, marxista, no? Leninista. L'extrema dreta. Vinga, va, anem amb una notícia esperançadora. Perquè l'Hospital Germans Trias, Can Ruti, redueix fins al 90% les tremolors provocades per la malaltia de Parkinson amb una teràpia no invasiva, és a dir, sense cirurgia. El tractament consisteix en aplicar un feix d'ultrasons d'alta intensitat sobre el punt del cervell on s'originen les tremolors per cremar-lo i deixar-lo inoperatiu. Ramiro Álvarez, cap de la secció de la unitat de trastorns del moviment de Germans Trias. El efecto del tratamiento es inmediato. O sea, cuando terminas el tratamiento, el paciente ha dejado de temblar.
o ha mejorado sustancialmente el temblor. Per aplicar aquesta teràpia no cal cirurgia, perquè no s'obre el crani ni tampoc anestèsia. De fet, el pacient ha d'estar despert perquè els metges vagin controlant que els ultrasons no danyin altres estructures del cervell. Des que es va implantar aquesta teràpia fa 2 anys, l'Hospital Germans Trias ha tractat 218 pacients amb resultats molt positius. Gràcies, Susana Ruiz. A partir de les 8 ho ampliem. A partir de les 8 parlem amb un d'aquests pacients, que han pogut corregir aquesta dolència, aquesta patologia, aquests tremolors, gràcies a aquesta tècnica. I també us avancem que Catalunya vol prohibir els químics tòxics, els bolquers i els productes mensuals. Resulta que demà el govern presentarà la nova llei de residus que el Parlament no podrà aprovar abans que acabi la legislatura, que pot quedar en paper mullat. En tot cas, hem de dir que Ser Catalunya, Oriol Soler, hem tingut accés a aquest text, Concretament, el producte que es vol prohibir és el bisfenol, un químic que es fa servir per estovar i donar flexibilitat als plàstics i que s'utilitza també en productes d'higiene íntima com bolquers o compreses. Algunes grans marques ja han començat a prescindir-ne per la seva mala fama, ja que són disruptors endocrins que s'han relacionat amb càncers de mama i d'ovari. El govern busca eliminar-los per complet amb un marge de 2 anys des de la hipotètica aprovació d'aquesta llei. A més, a banda d'aquesta prohibició, també s'obligarà a les marques a etiquetar de manera visible tots els productes químics que hi ha a bolquers i compreses, cosa que ara mateix no és obligatòria. Però és que, en paral·lel, Uri, aquesta nova llei de residus també buscarà potenciar el reciclatge de roba. Això què vol dir? Doncs que totes les botigues de més de 1.200 metres quadrats hauran d'incorporar un espai on es vengui, doncs, roba de segona mà. Estem parlant de grans superfícies de les principals marques de roba, multinacionals o botigues de centres comercials, on la llei preveu que hi hagi com a mínim una filera lineal o un córner dedicat a la venda. L'objectiu és reduir en un 8% els residus tèxtils l'any 2015 i en un 15% el 2030. Cal recordar, però, que aquesta llei, tot i que serà aprovada en Consell Executiu pel govern de Pere Aragonès i demà la presentarà el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, no té temps de ser aprovada al Parlament aquesta legislatura i, malgrat que Esquerra Republicana defensa que s'ha redactat buscant consensos de màxims a tots els partits, pot quedar en paper mullat si la nova composició de la cambra catalana que surti després de les eleccions hi votés en contra. Gràcies, Uri. 7 i 17 minuts. Moment de mirar què més passa al món. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. I hem de començar per una operació de l'exèrcit d'Israel que pot condicionar les negociacions per un alto el foc. Aquest era el moment en el qual el responsable polític del grup terrorista s'assabenta que Israel li ha matat 3 fills i 3 nets en un bombardeig. Viu exiliat a Qatar i és qui està fixant la postura de Hamas a les negociacions del Caire. L'exèrcit israelí ha argumentat que els familiars eliminats formaven part de l'aparell militar de l'organització. És a dir, Israel dimecres amb un bombardeig mata 3 dels fills del líder de Hamas i també 3 dels seus nets. Tot just ahir es van reprendre aquestes negociacions al Caire. Alguns sectors a Israel temen els efectes d'aquest atac en les converses, per bé que el líder de Hamas ha dit, en un to baix, que tot i l'atac personal, la seva posició no canviarà i les seves exigències tampoc. Els 6 familiars van ser fulminats a la ciutat de Gaza en el dia que se celebrava la fi del Ramadà. I aquesta matinada els Estats Units han garantit el seu suport a Israel si finalment són atacats per l'Iran. Sí, des de la Casa Blanca també demanen que es posin les piles amb l'entrada d'ajuda humanitària, que es facin més passes també per assolir una treva. En tot cas, de moment, els atacs continuen. Aquesta matinada l'objectiu ha estat una mesquita i no hi ha data, de moment, per l'obertura d'un nou pas al nord de la franja que s'havia compromès Israel després de que matessin els cooperants del xef José Andrés. I tampoc hi ha canvis en la posició de Joe Biden. I think what he's doing is a mistake. Des que està en precampanya, ha elevat el to contra Israel. Abans de l'atac, els familiars del líder de Hamas s'havia desmarcat un altre cop de Netanyahu. A través d'una entrevista va dir que el primer ministre israelí està equivocat i que és un error la seva gestió de la guerra. I tot això mentre a Vladimir Putin se li multipliquen els problemes i no estem parlant només de la guerra, de les trinxeres. Rússia i també el Kazakhstan estan patint inundacions pel desbordament del riu Iral, molt cabalós a causa del desgel, més ràpid del previst. A més, els pròxims dies es preveuen pluges. I es consideren les pitjors inundacions de la història de Rússia. Si més no, de les últimes dècades. S'ha trencat una presa per la força de l'aigua i el Kremlin reclama més esforços a les autoritats locals per ajudar els afectats, més de 100.000 persones les quals han hagut de ser evacuades. 7 i 19 minuts, passem pels tribunals.
I hem de dir que la crònica, això, judicial, ve marcada per dos exministres d'Aznar que estan sent jutjats. El primer, Rodrigo Rato. Sí, exvicepresident del govern que ha declarat pel presumpte origen il·lícit del seu patrimoni. Se l'acusa de blanqueig i corrupció dels negocis durant la seva presidència del Fons Monetari Internacional i Bankia, demanant per ell 70 anys de presó. Durant el judici ell ho ha negat gairebé tot. I després hi ha Eduardo Zaplana. Exministre i exvicepresident de la Generalitat Valenciana, el jutgen per haver cobrat comissions irregulars en les adjudicacions de les ITBs i dels parcs eòlics. Ell ho va negar tot dimarts, però ahir un examic seu, el Pachano, va reconèixer obertament que va ser el seu testaferro i que va ajudar-lo a ocultar les comissions. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 7 i 20 minuts, qui no necessita ni comissions ni testaferros és el rei del mando. Que avui arriba amb la gran notícia televisiva de la setmana i és que, finalment, David Broncano fitxa per Televisió Espanyola. El Consell d'Administració de la Televisió Pública ho ha aprovat després de setmanes de polèmica i ho ha aprovat enmig d'una forta divisió. Això què vol dir? Doncs que la resistència s'haurà d'adaptar per emetre's a partir de setembre per la U, per Televisió Espanyola, competint amb l'Hormiguero. I, clar, el rei del mando què ha fet? Disseccionar el programa. Carles Peña, bon dia. Bon dia, Pablo. La recepta és convidats que té més o menys tothom... Tanto nombre como apellido bíblico. Verdad, verdad. Abraham Mateo, más bíblico imposible. Preguntes que ningú altre fa... Dinero, dinero en el banco, siete cifras. I una dosi generosa d'irreverència. A Bertino Borne le conoces? Sí, hombre, claro. ¿Habéis hecho algún featuring? ¿Sabes, Bertín? Yo. ¡Oh! ¡Oh! ¡Yo! No, ¡Arriba España! Tiene buena voz, tiene... Agitem tots aquests ingredients, afegint talent i un toc de bona sort, i el resultat és la resistència. Fins fa 4 dies, David Broncano feia un bon programa de la televisió de pagament, que arribava molt més enllà dels seus abonats per la seva excel·lent presentació a YouTube i xarxes socials. Avui, i reforçat per la polèmica dels últims dies, tenim davant nostre un autèntic fenomen televisiu que, malgrat tot, a partir de setembre haurà de començar gairebé de zero. La resistència deixarà de ser un programa de culte per competir molt probablement cara a cara amb el rei de la graella. I ho farà des de la televisió pública, fiscalitzada per polítics i líders d'opinió. Per moltes raons, la resistència no serà ja el mateix. Però podria ser millor. El rei del mando només espera que amb aquesta operació sortim guanyant els espectadors, amb més i millor oferta a l'abast de tothom. De moment, podeu seguir gaudint del programa de Broncano al canal propi 24 hores de Movistar Plus, on aquesta nit, a 11:45, s'estrena una nova entrega on algú respondrà a una altra de les preguntes estrella que Abraham Mateo no va evitar l'altre dia. Algú la vol respondre? No cal. Vinga, va, el que sí que coneixem ja... No coneixem la vida sexual de cap dels membres de l'equip, però sí que coneixem els guanyadors dels Premis Ondas de podcast, eh? Sí, saldremos mejores, malas personas, meterse al rancho, todopoderosos i a solas con Vicky i Martín Berrocal són alguns dels guardonats d'enguany. En total, s'han rebut més de 1.200 candidatures de 19 països. La gala serà el 19 de juny a Madrid. Vinga, va, anem pels esports. Carles Couso, bon dia. Hola, bon dia, Pablo. Després de la victòria del Barça 2-3 contra el PSG, els dos equips van decidir no atendre els micròfons de Movistar. Per què? I ho van fer com a resposta d'aquest comentari racista lamentable del Mono Burgos, exsegon entrenador de l'Atlètic de Madrid, sobre la Minya Mal a la prèvia del partit, mentre el crack del Barça feia genialitats amb la pilota. Pero mira, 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 mira qué calidad, mira qué toquecitos de la Minya Mal. Germán, 16 añitos. Bueno, ¿eh? Este chaval, oye, ojo. Ojo, que si no le va bien, termina en un semáforo, ¿eh? Entrenadors i jugadors es van negar a parlar amb Movistar perquè es van sentir molestos pel comentari de Mono Burgos. El comentarista va dir ahir a l'Arguero que li sabria greu i allò tan típic de demano disculpes per si ho fes algú. Si la culpa és de l'ofès més que de qui ofèn. Vinga. L'altre partit de la jornada va acabar amb victòria per l'Atlètic de Madrid. Els del Cholo Simeone es van imposar al Borussia Dortmund per 2-1 a Madrid. Van perdonar ocasions durant bona part del partit, però al final van acabar demanant l'hora. La tornada dels dos partits d'aquest i el del Barça serà dimarts que ve a les 9. I no de la Champions d'aquest any, sí de l'any vinent. El Girona negocia poder jugar a Europa amb les grades provisionals que ara hi ha al camp. Sí, la manca de temps i les complicacions per fer d'obra els gols i preferent empenyen el club a parlar amb els responsables de la UEFA per convencer-los de jugar amb les grades suplatòries prohibides, segons el reglament, segons la normativa, en competicions continentals. I l'Atlètic treu la gavarra.
L'equip basc viurà una jornada festiva, una més després de dies de festa, per celebrar la Copa del Rei que van aconseguir dissabte contra el Mallorca als penals. La Gavarra, un vaixell pla i que s'acostuma a fer servir per ports i rius, navegarà per la ria per primera vegada en 40 anys. La previsió és que 1 milió de persones es reuneixin a Bilbao per veure passar la Gavarra, símbol de les celebracions dels bascos amb els jugadors de l'Atlètic al damunt. Gairebé 7:25, anem amb la notícia per comentar-la al cafè. Avui hem de dir que amb l'Església hem topat, o han topat, o... Sí, no sé. Atenció al titular. Una confraria estudia avui si expulsa un regidor del Partit Popular de la Germandat per haver tingut sexe dins d'una església. Oh, happy day. Oh, happy day. Ha passat a ells, una de les matinades de Setmana Santa, mentre l'Església preparaven els passos que havien de sortir a la processó, el regidor d'Esports, del PP, membre també de la confraria del Santísimo Cristo de la Columna, va entrar a l'església d'ells acompanyat d'una dona. Sembla que anaven calents i que anaven amb una copa de més. Tant és així que haurien acabat sota d'un dels trons dels passos de Setmana Santa que estaven preparant per mantenir relacions. Ah, sí, eh? Tot no tenien casa, o...? Davant d'una trentena de parroquians que estaven preparant els passos per treure'ls. La gent va fer les seves coses i... I es van quedar tots amb un pam de nas. Sembla que la parella va estar-se fins a mitja hora practicant sexe sota del pas. Després ell va sortir despentinat. Això per segons qui sí que és miracle, eh? I ella arreglant-se la faldilla. És a dir, ni van dissimular. No, clar. Es veu que després, quan sortien, alguns dels parroquians els van increpar dient: «Home, però què feu? Que això no és seriós». És una mica pecat, no? I què fa ell quan surt de la parròquia? Què? Senyar-se. Senyar-se, que vol dir santiguar-se en castellà. Senyar-se, fer la senyal de la creu abans de sortir. Mare de Déu, millor fer servir l'aigua beneïda, no per rentar-se... Home, de per segons què. No, també és veritat. Mans, també sí. És veritat. No entrem en aquest jardí, Déu-n'hi-do, doncs avui decideixen si l'expulsen o no. Vinga, va, 7:26. No sé si sabíeu, és que clar, després d'això recupera't, eh? Que els rossinyols ja han tornat a casa nostra. Ens ho explica el nostre ornitòleg de capçalera, el Jordi Sargatal. Sabies que aquests dies està arribant a Catalunya el rossinyol? El rossinyol és un ocell petit de l'ordre dels passeriformes, és a dir, del tamany d'un pardal, però més estilitzat, que és capaç de travessar tot el desert del Sàhara, perquè hiverna al sud del Sàhara, als països centreafricans, i ara està arribant aquí per començar a criar. I aquests dies s'instal·la en els llocs on pot arribar a fer el niu i el seu territori, que són fileres d'arbres, zones arbustives, i ens regala uns cants preciosos que, a més, se senten de dia i de nit. En anglès es diu nightingale, perquè és dels pocs ocells que fa un cant tan bonic, també tota la nit. El cant és així. I això ho pots fer durant molta estona, és molt seguit, és un ocell molt petit, i la gent es fa creus com un ocell tan petit pot arribar a fer aquestes melodies amb aquest volum tan elevat. Ho fan, evidentment, per marcar el territori, atreure femelles, començar a reproduir-se, i hem de mirar que pugui cantar durant molt temps i no el perdem del nostre paisatge sonor de casa nostra. Gràcies, Sargatal. Anem per les xarxes. Amb un més que feliç, Arnau Montserrat. Bon dia, Arnau. Bon dia, Pablo. I repassant el que és trending topic a Espanya, va. Avui, Pablo, millor que t'ho digui la porta. Barça, efectivament, és el número 1 en tendències després de la victòria d'ahir per 2-3 davant del PSG a París, i que ens deixa doncs una llista de tendències molt blaugrana, noms propis com el de Rafinha, Xavi, Pedri o Dembélé, a qui l'afició del Barça doncs no perdona a les xarxes que celebrés el gol. També ho és el Mono Burgos, per les paraules que escoltàvem amb en Carles Couso sobre la Lamine Yamal, i s'han fet virals moments com aquest entre Luis Enrique i Xavi abans del partit. Els dos entrenadors es van trobar al túnel de vestuaris i Luis Enrique, que li diu a Xavi, doncs, Pelopo, i vas a protestar hoy? Bueno, una conversa entre amics. O també la sortida dels jugadors del Barça a l'escalfament previ del partit. Atenció a la cançó que va posar el PSG al Parc dels Prínceps. Star Wars, no? Star Wars, la de Darth Vader, qui també doncs va jugar a les Mil Meravelles, en Joan Tejedor, que va jugar amb la narració del Darth Vader. El Teje sempre juga impecable. Sí, podríem dir que el Barça va ser el pare d'un PSG que, tot i així, tindrà doncs opcions a la tornada a Montjuïc de dimarts vinent. Ahir, però, els desplaçats a París per part de l'afició del Barça doncs ja van tirar d'eufòria.
Ojo a Paris Saint-Germain, adeu PSG, s'ha de rematar la classificació per les semifinals a Barcelona. Una afició de 10, exceptuant alguns que s'han fet virals per fer doncs, unes salutacions feixistes injustificables, però els puta Barça de l'afició del Paris Saint-Germain doncs, van quedar silenciats per aquesta cançó. El Barça és la nostra vida. Mira, quina crònica d'autor que s'ha fet. Quina crònica d'autor. Monogràfic, no, teníem també més coses, no? Broncano, és tendència. O hem conegut la identitat de la dona que es va fer viral amb Eduardo Zaplana. Ah, sí. Es diu Bàrbara, Bàrbara Gomonza, si la voleu buscar a TikTok. La allà seguirem. Doncs la busquem. Gràcies, Arnau. A vosaltres. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8:15 del matí. Gisela Rodríguez, bon dia. Bon dia. Guillem Favo, què tal? Hola, bon dia, home. Deixeu-li l'Arnau un dia després de 4 anys que podem treure pit de veritat del Barça. Tu també estàs feliç, eh? Uf, sí. Amb aquesta felicitat. Sí, sí. Això no passa amb la política. És a dir, no podríem dir aquí, mira, per fi ha guanyat no sé qui. El Pagma. No, clar. No? Sí. Escolta, això ho té el futbol, no? Doncs ja ho té el futbol, sí. Celebrem-ho, la gent feliç, això és maco, i amb aquesta felicitat repassem notícies, no? I tant que sí. Acord que podria ser imminent, també notícia positiva pel desembarcament de l'empresa Chery a la planta de Nissan, Guillem. Sí, a l'antiga Nissan, a la zona franca, això asseguraria que si segueixen acoblant cotxes elèctrics, en aquest cas després de l'adeu de la companyia Nipona, queden alguns serrells que s'han de tancar. Per això avui el conseller d'empresa, Roger Torrent, viatjarà a la Xina per reunir-se amb directius del grup automobilístic. Hem estat sempre molt cauts, en fi, molt precavuts pel que fa a tots els passos que s'anaven donant i ho continuarem sent fins que les parts implicades puguin explicar-ne els resultats. Si finalment les negociacions arriben a bon port, l'acord es podria signar a Barcelona el 19 d'abril. La fàbrica automobilística que estudia fabricar 50.000 vehicles anuals a Barcelona. I garantiria la continuïtat de 600 ex-treballadors de Nissan, a més de noves contractacions. Seria la primera marca xinesa que fabricaria cotxes a Espanya. I ho ha fet públic Òmnium Cultural Oleguer Serra, directiu de l'entitat fa 6 mesos que viu a Suïssa per la causa de Tsunami Democràtic. Laura Pons. És l'Estat qui està vulnerant drets fonamentals. És el que diuen des d'Òmnium, qui assegura que la del tsunami és una causa política, una causa en la que Oleguer Serra està sent investigat i per això anuncia que viu a Suïssa. Ens conjurem per atacar l'Estat i denunciar la persecució política. I que ningú no s'equivoqui. L'acusació de terrorisme contra mi, contra l'Oleguer Serra, és una acusació contra Òmnium Cultural. És el segon encausat del Tsunami Democràtic que anuncia que viu a l'estranger. El primer va ser Ruben Wagensberg, el diputat d'Esquerra Republicana, i no es descarta que ho puguin anunciar també altres membres que estan sent investigats. Gràcies, Laura. I per als membres del Consell d'Educació de Catalunya no n'hi ha prou. Lamenten la manca de concreció de les mesures que la consellera d'Educació, Anna Simó, ha anunciat pel curs vinent en un intent de remuntar els mals resultats dels alumnes catalans. L'agència d'avaluació és un tema capdalt i és important perquè les pràctiques educatives que fem en aquest país ningú les ha avaluat ni les avalua mai. Per tant, estem posant un munt de recursos a fer unes pràctiques que no són clares quines pràctiques fem perquè fem allò que ens sembla que va bé. Criticant que l'avançament electoral torni a deixar aparcada al calaix la posada en marxa de l'Agència d'Avaluació del Sistema, prevista no ara, sinó a la Llei d'Educació de l'any 2007. I ho va avançar l'Anna Ponsí a l'hora 14. La troballa de dos cadàvers momificats, una mare i un fill, en un habitatge de l'urbanització de Santa Margarida de Roses. Se sospita que podrien haver mort durant la pandèmia o fins i tot abans, Berta Artigas Fontàs. Els forenses estan fent un estudi exhaustiu dels cossos per acotar al màxim la data de la defunció i també les causes de la mort. D'entrada, no hi ha indicis de criminalitat i una de les hipòtesis és que el fill hauria mort primer, possiblement d'un atac de cor, i la mare, que tenia mobilitat reduïda, ho hauria fet després per inanició. A la casa també hi havia una cadira de rodes, un bastó i objectes de poc valor. Els cossos els va trobar una patrulla de la policia local la setmana passada perquè una veïna va avisar que la porta estava forçada. Els agents van entrar i es van trobar amb els dos cadàvers. La investigació continua oberta. Gràcies, Berta. Fins i tot han sorprès els veïns. El bus 116 ha desaparegut del Google Maps i això ha fet que es buidés de turistes. Sí, aquests veïns s'han sorprès. Et sortia com a opció per anar al Parc Güell i ara ja no. S'hi va comprometre l'Ajuntament fa uns mesos. Els usuaris habituals es queixaven, ho vam explicar, de la saturació de la línia pel gran volum de turistes que l'utilitzaven. I aquests veïns eren escèptics, però diuen que han notat un canvi. Són autobusos petits, la línia connecta els barris de Gràcia i la Salut, hi ha pendents i els vehicles són els que tenen dimensions més petites. I com cada dia a aquesta hora,
Connectem amb el RAC. Carla Boigas, bon dia. Bon dia. Circulació habitual a aquesta hora a la xarxa metropolitana. En aquests moments, retencions habituals a la B23 en el tram de Molins de Rei, com també a la 2, amb 7 quilòmetres des de Pallejà fins Sant Joan d'Espí, sempre en sentit Barcelona. A la C32 hi ha 4 quilòmetres de retencions en sentit nord. I a l'altra banda de la ciutat, a la C58, hi ha força densitat a l'arribada del Nus de la Trinitat i al tram de Sabadell, que acumula 4 quilòmetres de retenció en sentit sud i en sentit nord a Ripollet. I pel que fa a la P7, complicacions habituals a Barberà. I a la ciutat de Barcelona, 1 quilòmetre de retencions a la B20 a Santa Coloma, com també 5 quilòmetres de Nou Barris fins a Horta en sentit sud, i a la Ronda Litoral també en sentit Llobregat, retencions de Sant Adrià al Parc de la Ciutadella. És tot des del RAC, bon dia. I ara el temps. Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. El sol avui ajudarà que les temperatures pugin amb més facilitat que els últims dies, però compte, perquè aquesta hora del matí fa una mica de fred, amb temperatures mínimes semblants a les que teníem ahir. Temperatures que conviden a abrigar-se una mica. A la ciutat de Barcelona, 12 graus de mitjana, 11 a Tarragona, 8 a Girona, 7 a Lleida. Les màximes s'enfilaran fins a situar-se entre els 20 i 25 graus arreu de Catalunya. Les més altes cap a l'interior de la Vall de l'Ebre, on superarem els 25. Arran de costes, on menys pujaran, en alguns casos, màximes que amb prou feina arribaran als 20 graus. I aquesta situació s'anirà repetint els propers dies, amb temperatures més altes, com a mínim fins que s'acabi la setmana. I es publicarà sencera avui la nova cançó i videoclip de Dua Lipa. I això que escoltem és un petit avançament. Una mica menys de 30 segons ens ha ensenyat. La cançó es diu Illusion i el videoclip és el que va gravar fa unes setmanes a la piscina municipal de Montjuïc. Ho vam explicar, que l'havíem vist. És la piscina de la foto emblemàtica del salt des del trampolí, amb la Sagrada Família al darrere, segur que la recordeu. Resulta que la cantant s'ha inspirat en un videoclip anterior, en un artista que ja va gravar en aquesta localització. Era el videoclip d'aquesta cançó de Kylie Minogue, Slow, que ja es va gravar en aquesta piscina. Dua Lipa, m'he estat documentant. Resulta que admira Kylie Minogue, per la qual cosa... M'he estat documentant, per la qual cosa és fàcil que s'hi hagi inspirat o algú hagi volgut fer un remake, una versió, una reinterpretació. A la Dua Lipa la veiem en el recinte amb molts ballarins, la veiem a l'aigua damunt del trampolí. No para la Dua Lipa en aquest videoclip, que vaja, sembla fins i tot una actuació de natació sincronitzada. Ah, mira. Hi ha un pla on se la veu ella al mig, a dins de l'aigua, i un cercle de ballarins al seu costat. Ah, sí, eh? Sí, sí. També et dic, dius, només 30 segons de la cançó, ara duren 2 minuts i mig, per sí, tant, sí. Depèn com tu miris, i has escoltat gairebé un quart de la cançó. I com la tornada es repeteixi 3 cops... No, ja la tenim tota. Ja la tenim pràcticament, sí, sí. Doncs déu-n'hi-do, la Dua Lipa avui, que estrena cançó, videoclip gravat aquí a Barcelona, el descobrirem. Però és que és dijous, i què fem aquí els dijous, Cristina García? Doncs creus que ens trucarà la Dua Lipa per emportar-se el lot del bon preu de 100 euros? Jo no tinc cap mena de dubte que Dua Lipa està aixecant ja telèfons. Sí, l'Arnau està agafant telèfons ja. Si voleu trucar, esteu atents, perquè cap a les 9 del matí, bé, entre les 9 i les 10 a la barra de bar, cap a les 9 i mitja sortegem una cistella de productes quilòmetre zero del Bon Preu Esclat. Són productes frescos, de qualitat i de proximitat, que podeu trobar tots al bonpreuesclat.com. I quins productes, Pablo, trobarem en aquesta cistella? De tot, eh? Oli d'oliva, que va molt car, salmó fumat, fruites, verdures de primera qualitat, embotits i d'entre d'altres molt. Tot, com dèiem, de quilòmetre zero. A mi em va bé, que no he fet la compra encara. Jo tampoc aquesta setmana. No podem trucar, no, nosaltres? Sí. No. Podem trucar tots els oients al 933-344-1411. Ja podeu trucar, ja està agafant trucades a l'Arnau. 933-344-1411. 933-344-1411. De 9 a 10 fem sorteig, però podeu trucar ja per aconseguir aquesta cistella de la compra Bon Preu, valorada en 100 euros. No estan malament, 100 euros. No, gens malament. Truqueu. Jo, si pogués, trucaria. Ja ho sabeu, que es col·lapsa, vull dir que paciència, us ho aniran agafant a poc a poc el telèfon. 933-344-1411. Fem petita pausa i a la tornada anem cap al quiosc. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Psst, ei, somos Wasabi i ja estamos aquí. ¿Nos necesitas? Claro que sí. Tú, tu ropa y el planeta. Y es que somos el detergente ecológico que deja limpia tu ropa y en paz al planeta. Únete al movimiento en planetaenpaz.com. Recuerda, somos Wasabi.
El Mago Junque presenta per primera vegada a Barcelona Hangar 52. Un espectacle únic per a tota la família. Del 23 al 26 de maig al Teatre Tívoli. Entrades a junque.es. Natura, excursions, amistats i diversió. Apunta't a les millors colònies d'estiu del Periòdico i Fundesplai. Una setmana per només 350 euros. Places limitades. Informa't en estiudecolònies.elperiódico.cat. Què t'hi jugues? Joan Gaspar ha complert. Ha complert Joan Gaspar i hem complert nosaltres. Joan, com estàs? Plert perquè m'heu invitat a dinar i, a més, mirat de meravell. O sigui que... Si tothom arriba a la conclusió que el Madrid sense Di Stéfano no hagués sigut el Madrid que va ser, que ens tornin les Copes d'Europa que van guanyar, que ens tornin les lligues que van guanyar amb el Di Stéfano, i així tots estem en pau. Al migdia, dues hores d'esports a SER Catalunya. Què t'hi jugues amb Psique Rodríguez i Lluís Flaquer. Desitjo que l'Espanyol pugi a primera divisió i desitjo que el Madrid baixi a segona divisió. El Barça enceta la recta final de la Lliga. Dissabte a partir de les 8, suma't al Cádiz-Barça amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. SER Catalunya. I cau el sol a l'altra punta del món. SER Catalunya. I cau el sol a l'altra punta del món. 100 anys de ràdio. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 20 minuts per les 8, obrim el quiosc amb la Gisela i el Guillem, avui que és un dia destacat pel Pacte Migratori Europeu. This is a historic day for Europe. I want to thank members of the European Parliament. I és que el Parlament li ha donat llum verda. L'acord endureix l'entrada de migrants i alhora agilitza les expulsions dels qui no obtinguin els papers. L'ara titula que permet pagar per no acollir refugiats, descarta el repartiment obligatori. Els països podran triar si pagar uns 20.000 euros per persona que han rebutjat a acollir o aportar algun tipus d'ajuda. La Vanguardia desgrana com seran els controls d'arribada. Diu empremtes només trepitjar el país, també els menors a partir de 6 anys i imatges facials. Es negarà directament l'entrada a persones amb documents falsos i mentre gestionen les peticions, els sol·licitants hauran d'estar en un recinte tancat. Les ONGs ja ho han criticat, assegurant que el pacte es basa en idees xenòfobes perquè tracta la migració com un problema. El reconeixement facial a nens de 6 anys diuen donar ales a l'extrema dreta. Clar, òbviament això és notícia a casa nostra, també a la premsa internacional. Per exemple, el The Guardian diu que s'ha aprovat aquesta normativa tot i les objeccions de l'extrema dreta, però també de l'esquerra. Sí, el paquet de mesures tan esperat marca la victòria del centre d'Europa, tot i que hi ha dubtes i preocupacions sobre la seva implementació. Alguns invoquen la història, d'altres només esperen tirar endavant. Sí, ara escoltàvem Roberta Metsola. Això ho llegim a Le Monde. Els 27 han acabat trobant un compromís sobre un tema que va alimentar les tensions entre ells durant anys. I Le Figaro, també francès, apunta que el text és el resultat d'un compromís difícil. D'una banda, hi ha el suport global de les tres principals famílies polítiques europees, la dreta, socialistes i demòcrates, i Renew i Europe. El ple de Brussel·les fins i tot va ser breument interromput per les protestes d'activistes hostils a aquesta reforma. I des del Der Spiegel alemany també són més aviat cautes, eh? La reforma del sistema europeu d'asil ha superat el darrer i difícil obstacle. Els governs esperen mantenir a ratlla la dreta, però encara pot passar temps abans que alguna cosa passi a la pràctica. Però és que si tornem a casa nostra, només a casa nostra, segueix la consternació pel triple crim masclista del Prat. Hem de dir que el pare no tenia antecedents per violència masclista i que deixa una nota on s'atreveix a demanar perdó. Amb aquest crim, el 2024, amb només 4 mesos, deixa les pitjors dades en violència masclista. 7 nens han mort en mans del seu pare a Espanya, 5 d'ells a Catalunya. La consellera Tània Verge anuncia la creació d'un grup d'expertes independents per abordar-ho. La ministra d'Igualtat alerta d'un canvi de conducta en els maltractadors. I el periòdico entrevista la psicòloga forense Sònia Bàcaro. Assegura que s'han d'afrontar aquestes violències com un estat d'alarma. L'imaginari col·lectiu dels qui han d'aplicar la llei continua sent patriarcal. I entre els principals titulars, també n'hi ha un d'econòmic. Ja és pràcticament un fet, el fabricant d'automòbils xinès Chery s'instal·larà a l'antiga Nissan. Periódico i Ara expliquen que s'estan tancant els últims serrells, per El País, en canvi, ja està tot lligat. La companyia asiàtica s'associa amb Vitec, una empresa espanyola llogatera de la zona franca, per acoplar vehicles elèctrics o moda. Hem estat sempre molt cauts, en fi, molt precavuts pel que fa a tots els passos que s'anaven donant. És el conseller Roger Torrent, que justament a la tarda viatjarà per reunir-s'hi amb directius de l'empresa. L'acord no està tancat al 100%, però Chery ja ha convocat un acte pel 19 d'abril amb la presència de Pedro Sánchez i
als representants del govern i de l'Ajuntament. El desembarcament d'aquesta empresa asseguraria la continuïtat de 600 extreballadors de Nissan i nous llocs de feina. Però clar, avui també a les portades hi trobem la victòria del Barça. En dreta des de l'esquerra, la pilota d'encara rematada pel cap! Gol, gol, gol! El Barça que firma un 2-3 davant el Paris Saint-Germain. Un cop d'efecte titular l'ara, el Barça salta a París, segons el periòdico, planta cara, destaca La Vanguardia, el Barça ressuscita, assenyala El País. Carles Couso, hola de nou. Hola, Pablo. La premsa esportiva, que també es para marcar. A veure com ho diem, això que fa el Mundo Deportivo. Diu... Tres bien. Depèn com ho llegeixis. Pilleu el joc de paraules, pillat, eh? Ho hem pillat, vale. Sí. Va, potser hauria de ser en portuguès, perquè Rafinha, el brasiler, va sortir-se i les fotos de portada són per ell. Brutal, exclama l'Esport, després del 2-3 al Parc dels Prínceps. Superb és l'adjectiu a l'esportiu, mentre que el diari ara parla de cop d'efecte que alimenta el somni de la Champions. El Barça ressuscita a París, això ho escriu Ramon Bes al País. El PSG es va ofegar la seva eufòria i va trobar a faltar el desequilibri d'Mbappé. La Vanguardia destaca que el Barça torna a plantar cara a Europa després de 4 anys. Rafinha, amb 2 gols, es va convertir en l'heroi sota l'atenta mirada de Ronaldinho, que per cert era a la llotja. Déu-n'hi-do, ara parlaves d'Mbappé. Avui tots els diaris francesos l'assenyalen, eh? Sí, hi ha una foto seva a la portada de l'equip, ell en primer pla i darrere els jugadors del Barça celebrant un gol. El diari titula en portada "Torna a fer pujada". Reclamen al futbolista que mostri una millor versió en el partit de tornada a Montjuïc. Això en tot cas seria dimarts, però de moment Le Figaro el suspèn. Li posen un 4 de nota. Mbappé massa discret, Donnarumma, el porter i Beraldo calamitosos. El PSG no va complir les expectatives. En canvi, a la Gemma Herrero parla d'un Barça irreconeixible. Ara sí que tenen motius per treure pit i sentir-se orgullosos per l'escenari i el rival. En el mateix diari, Santi Jiménez destaca que Xavi va ser decisiu en els canvis. Per això, El País conclou que Luis Enrique va perdre contra Xavi el duel a les banquetes. I per això hi ha qui titula "Quan Pelopo es va imposar a Lucho". És l'article de Marcos López a El Periódico, i és que així va anomenar Luis Enrique a Xavi quan es van trobar al túnel de vestidors abans del partit. Pelopo. Sí, en Champions quizás sí. Tampoco he tenido la oportunidad de tener muchas, pero sí. Llevamos la ventaja de un gol. Es muy poquito en fútbol, por lo tanto... Hay que continuar, pero sí, es una gran victoria por lo que significa un cambio en esta competición. I al final, Pablo, Xavi va tenir el gran partit europeu que tant perseguia, aïllat del soroll que va provocar la prèvia a Luis Enrique. Vinga, va, 7:46, mirem què diuen els editorials. I comencem pel periòdico que parla d'una iniciativa necessària i justa. El suport gairebé unànime a la ILP sobre la regularització de migrants constata que els acords són possibles. La Vanguardia, infantesa desprotegida. El nombre de nens víctimes de diferents formes de violència continua creixent. El País, la política torna al Congrés. El consens en política exterior és necessari per afrontar el creixement de perills geopolítics. L'Ara, l'Europa, fortalesa i la immigració. El nou pacte per la migració pot frenar l'avenç de l'extrema dreta, però també pot ser gasolina per atiar en encara més la xenofòbia. I El Mundo parla d'Espanya davant el repte d'abordar la immigració sense demagògia. Els fluxos migratoris contribueixen a l'economia, però una regularització massiva no encaixa amb el pacte assolit a Europa. 7:47, més articles d'opinió. Per exemple, un sobre l'educació, el 12M... Anna Juló, que ara es pregunta, hi pot haver consens sobre això? És doctora en Ciències de la Informació. Diu que està bé que la consellera Simó vulgui prendre mesures per capgirar els resultats de PISA, malgrat que ara no hi ha pressupostos. La seva intervenció, la de Simó, i la poca concreció no tranquil·litzen gaire, perquè és difícil no llegir-ho tot en clau de campanya electoral. I també hi ha un article de Joan Ridao sobre el plurilingüisme al País. Diu que hi ha brots verds, però malgrat el reconeixement real dels idiomes cooficials, aquests encara estan molt lluny de la seva normalització. Vinga, va, parquem de moment els articles d'opinió, els editorials, i ens fixem en més notícies que busquen fer-se un lloc. El govern català vol que les grans botigues de moda ofertin roba usada. El conseller Mascort presenta demà el text de la Llei de Residus de Catalunya que s'haurà de debatre la propera legislatura. Aquest text que també preveu prohibir bolquers i compreses amb substàncies tòxiques. I avui és el Dia Mundial del Parkinson. I el periòdico publica el testimoni de dues persones que pateixen aquesta malaltia des de fa temps. Un d'ells és el José María Suárez, va saber que tenia la malaltia amb 40 anys i afirma que és com una muntanya russa. Va necessitar ajuda psicològica en el moment del diagnòstic. Els seus fills tenien 5 i 2 anys i a la seva dona feia un any que li havien diagnosticat un càncer de mama. L'edat mitjana
mitjana del diagnòstic se situa entre els 55 i els 65 anys. Barcelona vol acollir un centre d'investigació dels oceans. Per aprofundir en l'anomenada economia blava i fer front al negacionisme climàtic, l'alcalde Collboni ho va presentar en el marc d'una conferència del decenni dels oceans. Un hub audiovisual desencadena la transformació del litoral del Besòs. Sant Adrià passarà de tenir 60 places hoteleres a més de 800 en 2 anys, explica La Vanguardia. I alguns podríem dir que ja ens havíem oblidat, però és que els creueristes bolivians interceptats al port de Barcelona encara avui segueixen a l'espera. Sí, hi ha una dona que els ajuda i explica que estan ben atesos, però que temen les conseqüències quan tornin al seu país. I una notícia que ens ha sorprès: Suècia resulta que vol més soldats, però què passa? Que el 64% dels joves no són aptes per fer la mili. La raó és que molts dels candidats estan incapacitats a causa de malalties mentals. I també hi ha una foto que ens ha deixat astorats, una obra hiperrealista de la tomba de Lorca. És una creació d'Eugenio Merino, la imatge és portada al País, s'hi veu la tomba excavada a terra, el poeta a dins, tapat amb un vidre, i el seu creador al darrere. L'artista és el mateix que l'any 2012 va posar una figura de Franco dins la nevera. I va, una nota de color. Una dona francesa que bat el rècord mundial d'escalada de la Torre Eiffel. Rècord mundial d'escalada amb corda. Anouk Garnier, de 34 anys, ha pujat 110 metres fins al segon pis en 18 minuts per recaptar fons per lluitar contra el càncer. Ho llegim al Guardian. Si no hagués estat francesa, li haguessin deixat batre el rècord. Qui sap? Qui sap? Vinga, va, 10 minuts per les 8. Obrim pàgines econòmiques. 1.500 euros al mes, això és el que necessiten per viure les famílies de l'àrea metropolitana de Barcelona. Amb aquests diners fan front a les necessitats bàsiques de les llars, això és gairebé un 5% més que l'any anterior. El 34% dels sous es destinen a pagar lloguer o hipoteca, ho trobem a diversos mitjans. I en paral·lel, les famílies espanyoles mai havien acumulat tants diners com l'any 2023. La riquesa de les famílies va tancar el 2023 amb un nou màxim històric. El deute d'empreses i llars es va produir gairebé en 12 punts respecte a l'any anterior, ho llegim al País. Una notícia hem de dir que contrasta amb aquesta, amb la següent. Resulta que la majoria d'empleats tanquen el primer trimestre més pobres que el van començar. Sí, del que el van començar. Els sous pugen sí, però ho estan fent a un ritme més lent que la inflació. Segons dades recopilades pel Ministeri de Treball, el salari mitjà pactat en conveni va augmentar un 2,9% davant un IPC 0,3 per sobre, ho recull el periòdico. La debilitat d'Europa arrossega el comerç mundial a una caiguda històrica. L'Organització Mundial del Comerç condiciona la recuperació dels pròxims anys a la situació geopolítica. L'any passat els intercanvis de mercaderies van caure un 5% en valor i un 1,2% en quantitat, ho destaca La Vanguardia. Pedro Sánchez convoca el sector immobiliari per parlar de habitatge. La trobada, llegim, buscarà aportar noves mesures i millorar les ja existents. Rodrigo Rato assegura que la seva fortuna suïssa és una herència del seu pare. Ho llegim al País i La Vanguardia. L'exministre del Partit Popular considera una bogeria l'acusació de la Fiscalia que li demana més de 70 anys de presó per delictes fiscals i blanqueig. I les elèctriques volen treure del rebut de la llum els impostos i altres costos. No és una demanda altruista de les empreses. L'objectiu de les companyies és fomentar el canvi d'ús dels combustibles fòssils a l'electricitat. Llegim al periòdico que l'any passat Espanya va arribar nivells més baixos de les últimes dècades. I el Tribunal Suprem tomba les restriccions del Ministeri de Consum a les cases d'apostes. La sentència anul·la diversos articles de la norma que limiten o veten la publicitat i les apostes per internet. Llegim al periòdico que el tribunal considera que aquestes limitacions no tenen la cobertura legal necessària. L'amo de TikTok guanya més de 36 milions d'euros. I és un 60% més que l'any anterior. Ho destaca l'Expansió. I en cultura... Saldremos Mejores i Vicky Martín Berrocal, Ondas Globales de Podcast. Saldremos Mejores, con Inés Hernán i Nerea Pérez. Ahir els Premis Ondas Globals del Podcast van anunciar els guanyadors de la seva tercera edició i Saldremos Mejores i El Meterse el Rancho van ser escollits millors podcasts conversacionals. També van sortir premiats Malas Persones, Todopoderosos i Quieres Ser Mi Amigo, entre d'altres, en total 1.252 candidatures, que es diu aviat, de 19 països s'hi van presentar. I Broncano contra Motos. Els reis de les dues Espanyes televisives és com els bateja el periòdico que avui desgrana fortaleses i debilitats de tots dos programes. En parlen tots els mitjans. Després de diversos intents, Radio Televisión Española va donar ahir llum verda al fitxatge del presentador de David Broncano per emetre La Resistencia a partir del mes de setembre. A la quarta va la vençuda, un moviment de la televisió pública espanyola que busca contrarrestar l'efecte de Motos, explica l'Ara. Doncs d'això n'escriu Josep Martí Blanc. Diu que l'elecció entre Motos o Broncano sembla gairebé un acte de militància. L'ambient està tan carregat que fins i tot prema el botó del comandament per riure una estona. Està catalogat com un acte de militància, de Broncano o de Motos, i tu de qui ets, venen ganes de contestar a l'estil no me pises que llevo chanclas de Marujita. De Marujita. I el misteri d'Alinia
es reactiva. Josep Playà publica Els últims secrets de Dalí, un volum basat en el testimoni de l'exalcalde de Figueres, Marià Llorca, per reconstruir un dels episodis més foscos de l'artista. El llibre gira entorn a una conversa que van mantenir el 1988 l'alcalde i el mateix Dalí, poc abans de la seva mort. Revela que el pintor va demanar un notari abans de morir, però no el va poder veure, se'n fan ressò diversos mitjans. I Aina Clotet guanya el premi a millor actriu al Festival de Cannes per la sèrie Això no és Suècia. Som nous, em dic Mariana, ell és el Samuel. La comèdia, idea també de l'actriu catalana i de Sergi Cameron, va inaugurar la secció oficial del certamen francès. I l'ara entrevista l'actriu Emma Arquilloé, que ara actua a Casa Calores, a la sala Beckett, i que explica al diari que el seu pare sempre li ha dit que no li pensa donar feina. El seu pare és l'actor Pere Arquilloé. Casa Calores retrata l'evolució de quatre amics de l'adolescència fins que s'apropen als 30 anys. I a La Razón parlen de la nova obra que dirigeix Xavier Albertí a Madrid. És Calderón. No sé si sabíeu que al Museu de les Arts Escèniques de Barcelona hi ha un dit de l'escriptor. Ah, sí? Doncs bé, sí. A través d'aquestes restes òssies, Xavier Albertí ens submergeix en un espectacle on ens presenta un Calderón molt més sexual del que ha transcendit. En xoc i acabant de pair-ho. Així és com l'autora del cartell censurat de la Festa Major de Ripoll, Ivone Navarro, s'ha quedat després del veto de Sílvia Orriols. Bueno, em sento amb impotència i amb ràbia, no només perquè l'hagi fet jo el cartell, sinó perquè aquestes coses a dia d'avui continuïn passant, la censura. Com apuntaves, l'equip de govern a mans de l'extrema dreta d'Aliança Catalana li ha vetat el cartell perquè inclou una noia amb vel. I adeu a Jaime Armiñán, el director que sempre va saber escoltar. Els diaris acomiaden el cineasta que va morir la nit de dimarts als seus 97 anys. Va dirigir títols emblemàtics com Mi querida senyorita, El nido i El palomo cojo, i per la tele va fer Juncal, va estar nominat dues vegades als Oscars. Quan els mons es fonen. Prime Video estrena avui la sèrie Fallout, adaptació de l'històric videojoc postapocalíptic. El productor Todd Howard, que potser no us sona si no seguiu el dia de la indústria, però resulta que el consideren el Christopher Nolan del gaming. El periòdico li fa una entrevista al Todd Howard, no al Christopher. Està bé que ho aclareixis. Nous artistes confirmats al Festival Sons del Món. Entre els quals... Joan Dausà, però també Luz Casal, God Save the Queen, Maria Hain i Anaïs Vila, i amb aquestes incorporacions ha tancat el cartell de la seva 17a edició. Vinga, va, 7:56, repassem la premsa local. Exigeixen reintroduir un altre os al Pallars Sobirà. Els ecologistes ho demanen per substituir Goiati després que aquest exemplar eslovè que la Generalitat va introduir el 2016 al Pallars Sobirà s'hagi donat per mort, tal com avançava el Segre. Consideren que aquesta introducció és necessària per aportar diversitat genètica a la població d'aquesta espècie a la serralada. Són més de 80 individus, gairebé tots descendents del mascle Piros, ja mort. El síndic de Barcelona demana a l'Ajuntament avançar la retirada de la simbologia feixista. Demana establir un canal perquè la ciutadania pugui comunicar aquesta simbologia que detecti els carrers de la ciutat. Ho explica BTV. La sindicatura ha demanat que faci públic el cens de plaques i altres referències a retirar. I Cadaqués vol limitar les bicicletes a la carretera d'accés al poble. La plataforma Mou't amb Bici avisa que la mesura vulneraria el dret de circulació dels ciclistes. Vinga, va, 7:57 al matí, obrim plana judicial i de successos. Laura Estrada, els Mossos continuen investigant el presumpte assassinat d'una dona i els seus dos fills, un nen i una nena, a mans del seu pare al Prat de Llobregat. Autoritats i policia han confirmat que es tracta d'un triple crim masclista. Ara treballen en la reconstrucció dels fets. El presumpte autor és el pare, un home de 42 anys, que es va suïcidar dimarts a l'estació de tren del Prat. Els agents van trobar les claus del seu cotxe, que estava aparcat a prop, i a dins hi havia una nota de comiat en què demanava perdó. Les autoritats no els costen tampoc denúncies prèvies ni antecedents de maltractaments a la parella. A tot l'estat, 7 menors han estat assassinats pels seus pares en els primers 100 dies de l'any, dels quals 5 a Catalunya. Un home ha estat detingut aquesta matinada a Elx per agredir la seva parella que acabava de parir. La dona feia 2 dies que havia tingut el bebè. El personal de la planta de l'hospital van sentir crits i cops a l'habitació on hi havia la parella, i quan van arribar hi van veure que s'estaven barallant mútuament. Ella tenia ferides d'arma blanca i va haver de ser ingressada a l'UCI. Troben el cadàver d'una dona apunyalada en un aparcament d'un poble de Múrcia. Se l'ha trobat aquest dimecres al matí, segons informa l'agència EFE. La Guàrdia Civil ho investiga. La víctima és una dona de 30 anys. Ja són 11 detinguts en l'operació contra una trama d'explotació de treballadors estrangers de Torredembarra. És el balanç de l'actuació policial feta aquest dilluns, quan es van practicar una desena d'escorcolls. Internament en règim tancat pel menor que detingut a Catalunya per assetjar sexualment noies
també menors d'edat a tot l'estat. Amb un perfil fet amb fotos falses, el noi parlava amb noies, aconseguia que li enviessin fotos íntimes i després les utilitzava per extorquir-les. La Policia Nacional atura a Madrid un home amb un fusell d'assalt i armament de guerra. La Policia Nacional ja el van veure sospitós quan va baixar d'un autocar de la línia diària que viatja des de Marbella a l'estació sud d'autobusos de Méndez Álvaro. Va ser detingut ahir i se n'investiguen els vincles amb màfies de narcotràfic, segons han confirmat fonts policials a la SER. I detingut un home que s'havia tancat amb un nadó en un domicili de Terrassa. S'havia trinxerat a casa amb un ganivet i el seu fill. Ara està acusat d'un delicte de maltractament, segons avança el diari de Terrassa. Els motius pels que s'havia tancat es desconeixen. El nen està bé. Doncs de tot això ens sentireu a parlar, però el que ningú us explicarà avui és això que planteja la Marta Pontnou. Sabeu què no hem parlat prou aquesta setmana? De la 080 Fashion Week. Per què? Doncs perquè a Catalunya tenim una marca de roba per a persones amb diversitat funcional. Es diuen Free Form Style i desfilen avui, aquest matí, al recinte de l'Hospital de Sant Pau. Diversitat funcional, preguntareu? No? Com? Que si us falta una cama o un braç, no pots posar-te la mateixa roba que qualsevol altra persona? Doncs no, perquè necessiten roba adaptada. Per què? Per dignificar tots els cossos. Que la canalla va amb cadira de rodes? Doncs també té dret a tenir uns pantalons cookies i que siguin fàcils de posar i de treure. La moda, doncs, ha de ser accessible a tothom i tothom té el dret de veure-s'hi representat. I tot això no passarà fins que totes les desfilades tinguin models com els que tindrem avui, amb diversitat corporal i funcional. I tant que sí, gràcies Marta Pontnou i visca la diversitat. Va. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Bon dia, amics, són les 8. Si ens escolteu habitualment, ja sabeu que en aquest programa mai fem sonar l'extrema dreta, però avui farem una excepció i ho farem per escoltar aquesta denúncia d'un dels diputats de Vox al Congrés dels Diputats. Un espanyol que hoy perciba 15.876 euros, el salario mínimo interprofesional, que llegue a su bolsillo, Hacienda y el Estado se llevan 8.400 euros, un 54% del salario de aquellos españoles que menos cobran. Clar, s'indignava molt, un 54%. Indignadíssim, ho estava patint. Però és que això li responia a la ministra d'Hisenda. ¿Pero quién le ha dado ese dato, señor Figaredo? Mire, le digo más. Es que esa renta de salario mínimo interprofesional está exenta del pago del IRPF. Ras i curt, el que denuncia l'extrema dreta és mentida, i això demostra moltes coses. Per exemple, que aquests partits no els importa gens la classe treballadora, però saben que la necessiten per governar, i per aconseguir seduir-la no tenen cap problema en recórrer a les fake news i les receptes fàcils. Però és que també ens demostra la incompetència, la poca traça i el desconeixement de molts d'aquests ultres que diuen venir a dignificar la política, però que en el fons només volen aprofitar-se d'ella. I sabeu què és el pitjor de tot, el més greu? Que cap d'aquests és l'argument principal pel qual l'extrema dreta mai, absolutament mai, hagués hagut d'ocupar llocs de responsabilitat a cap institució. Gisela Rodríguez, bon dia. Bon dia. El 54% de la teva nòmina, eh? Sí, sí. Embargada. Embargada, t'imagines, si fos per, així? Sí. Per l'Estat, presó. Quina ai, vergonya. Sí, sí, tremendo. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Que no t'ho miris una mica abans de sortir al faristol i fer-te tant l'enfadat, però una miqueta, això, eh? És que és això, no? Perquè, o sigui, entenc que tens un assessor, entenc que algú que t'ha passat les dades. Molta gent dir... escolteu avui el que denunciaré. Exacte, i no sí, hi ha ningú sí. En aquell grup de tants diputats que hagi aixecat la mà i dit, crec que no va així. Exacte, o sigui, i que dic que de veure que no li quadraven els números, no, que això no podia ser. En fi, no sé. No, així ho vam fer. Hi ha governs autonòmics amb aquesta gent a dins, hi ha ajuntaments amb aquesta gent a dins, vull dir, que cadascú tregui conclusions. 8 i 2 minuts, repassem el mapa del dia d'aquest dijous 11 d'abril. 3 dies de dol oficial al Prat. Pel presumpte assassinat masclista d'una dona i els seus dos fills a mans del seu pare, la Generalitat reunirà aquest divendres el grup d'anàlisi dels feminicidis i anuncia la creació d'un grup d'expertes independents que analitzarà com prevenir millor la violència vicària. Europa aprova la polèmica reforma migratòria. El Parlament dona llum verda al reglament que endurirà els requisits per entrar a Europa i que fixarà als països quotes d'acollida que podrien incomplir pagant 20.000 euros per cada persona que rebutgin. Els firmants defensen que amb aquest pacte contrarresten els arguments de la
l'extrema dreta mentre els moviments socials els acusen d'haver comprat els seus postulats. Bildu guanyaria les basques. Segons l'últim baròmetre del CIS, aconseguiria per primer cop la victòria amb un 35% dels vots, 2 punts més que el PNB i a molta distància dels socialistes, que serien tercers. El baròmetre de fa 9 dies pronosticava el triomf del PNB. Revés judicial per Azaplana. Un amic de la infància de l'exministre d'Aznar admet en seu judicial que va ser el seu testaferro, és a dir, que va simular ser el propietari de comptes a l'estranger amb com a mínim 7 milions d'euros que, en realitat, eren d'Azaplana. Aquests diners presumptament procedien del cobrament de comissions il·legals que mai es van declarar. La Nissan ja té futur. El fabricant de cotxes xinès Chery està a punt de desembarcar a Barcelona, l'antiga fàbrica de Nissan. Encara falten alguns serrells per tancar, però tant el govern central com el català es mostren convençuts que no seran cap impediment. Israel mata 3 dels fills del líder de Hamas. Segons ha confirmat el grup islamista, els 3 van morir en un bombardeig aquest dimecres, on també van perdre la vida 3 dels seus nets. En paral·lel, aquesta matinada, els Estats Units han garantit al ministre de Defensa israelià que tindran tot el seu suport en cas que l'Iran els ataqui. Cop de puny del Barça. Liderats per Rafinha, els blaugranes s'imposen per un 2-3 al PSG a l'anada de quarts de final de la Champions. La tornada serà dimarts vinent a l'Estadi Olímpic Lluís Companys. Broncano a Televisió Espanyola. Després de 3 intents fallits i de molta polèmica, la televisió pública aprova el seu fitxatge amb el Consell d'Administració absolutament dividit. Broncano firmarà per 2 temporades que costaran 28 milions d'euros i competirà contra l'Hormiguero a partir del setembre. Els Ondes de Podcast ja tenen guanyadors. Saldremos mejores, malas personas, meterse al rancho, todopoderosos y a solas con Vicky Martín Berrocal són alguns dels guardonats d'enguany. En total s'han rebut més de 1.200 candidatures de 19 països. La gala serà el 19 de juny a Madrid. Doncs avui comentem aquesta actualitat amb la periodista del periòdico Sara González, però ja sabeu que aquí a Catalunya tenim més contingut. 8 i 5 minuts, Marina Fernández, Laura Estrada, hola de nou. Hola, què tal? Bon dia. Hi ha un moment que s'ha fet viral, eh? Un capítulo dura 54, como que lo pasan rápido. Depende de la serie. Bueno, sabes que hay plataformas que te dejan ver las series más rápidas. Yo mataría a la persona. ¿Tú sabes el trabajo que cuesta 5 meses rodando para que una cerda o un cerdo en su casa haga multiplique por 2? O sea, lo tengo yo que matar. Quien haga eso, pues me parece fatal. Aquesta és la reacció de Candela Peña després de saber que algunes plataformes permeten veure això, sèries, pel·lícules, a velocitat ràpida. No sé si sou d'aquests cerdos cerdes. A 1,5 o a 2, amb sèries i pel·lícules encara no, amb àudios de WhatsApp, fer-ho és supervivència. Home! Si no te'n surts. En tot cas, com l'actriu, la nostra Imma Sus també s'ha posat les mans al cap amb això de reproduir sèries i pel·lis a velocitat avançada, ens ho explicarà a partir de les 9. I també aquella hora la Rosa Badia amb la seva recomanació teatral. Me la presentó Brenda. Me dijo, mira, te presento a una amiga que hemos conocido aquí. Avui Jauria al Teatre Romea. És l'obra basada en el cas de La Manada, la violació múltiple del Sant Fermín, està construïda a partir de la declaració dels 5 condemnats. Sobre aquest cas en parlarem amb la corresponsal de gènere del País, Isabel Valdés. En un dia en el que també conversarem amb la directora de la Fundació Antoni Tàpies. Sí, una entitat que, com nosaltres, com aquesta casa, també està de celebració de centenari. Allà també fa 100 anys que va néixer el Tàpies. 100 anys del Tàpies. I acabarem amb el repertori del Litus. Descamisat, si és que et fa tard, diu adéu a la colla. Que avui ens versiona aquest clàssic dels Pets. Segons el Litus, és una de les millors cançons que s'han escrit en català i és justament la preferida del cantant de la formació, en Lluís Gavaldà. Doncs tot això serà el final del programa a partir de les 9. Així arrenquem ara mateix la segona hora d'Aquí Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Marc, vaig a buscar un trosset de formatge a la nevera. Marc, pots venir un moment, si us plau? El servei d'entrega a domicili de Bonpreu Esclat Online arriba a Barcelona. O, si ho prefereixes, el punt de recollida més proper. El quilòmetre zero, més a prop que mai. Bonpreu i Esclat. 100 anys de ràdio. 100 anys de vida. Des de la Generalitat de Catalunya volem seguir recorrent aquest camí cap al futur. Generalitat de Catalunya amb els 100 anys de la ràdio. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. El Barça enceta la recta final de la Lliga. Dissabte a partir de les 8, suma't al Cádiz-Barça amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Amb el patrocini de Mont Vertical, rehabilitació d'edificis.
Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8 i 8 minuts del matí, Sara González, del Periódico. Què tal, com estàs? Molt bé, bon dia. De seguida, tot l'anàlisi amb la Sara, l'abordem de seguida, però abans la previsió del temps. Factor Energia, l'elèctrica de les empreses i de casa teva, patrocina el temps. Amb el Jordi Carbó. Bon dia, Jordi. Bon dia. A aquesta hora del matí la temperatura convida a abrigar-se. Tenim valors semblants als que teníem ahir a aquesta mateixa hora. A la ciutat de Barcelona, 11 graus de mitjana, 10 a Tarragona, 7 tant a Lleida com a Girona. Això sí, avui el sol escalfarà més, les temperatures màximes ja s'enfilaran fins a situar-se entre els 20 i 25 graus arreu de Catalunya, les més altes cap a l'interior de la Vall de l'Ebre, on superarem els 25 de màxima, o menys pujarà a la línia de la costa, en alguns casos amb prou feina s'arribarà als 20. I aquesta situació s'anirà repetint demà i durant tot el cap de setmana, sempre amb molt de sol i amb temperatures més altes que avui. Gràcies, Jordi Carbó. Plutó! Para d'esperar que trobem un altre planeta. Instal·lem i financem, i fins i tot paguem l'instal·lació fotovoltaica de la teva comunitat, unifamiliar o empresa. Suma't a l'autoconsum. Per fi hi ha un altre llum. Factor Energia. Empresa col·laboradora amb l'esdeveniment Barcelona Question Challenge. Vinga, va, 8 i 9 minuts. Parlem del Barça. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Surt malament Donnarumma, li cau a Rafinha, remata Rafinha! Gol, gol, gol! Gol, gol, gol! Li penja per Rafinha, remata la primera! Gol, gol, gol! Vamonos, Rafinha! La pilota d'encada, rematada pel cap! Gol, gol, gol! Vamos! I 10 minuts del matí, així van viure ahir el partit en Teja i companyia, el moguts pel Barça. Partides amb majúscules, ho va tenir tot. Va ser vibrant, amb anades, amb vingudes, amb gols, amb detalls tècnics, tàctics, de tots dos entrenadors, eh? Carles Couso, un Barça que feia anys que no veiem a Europa i que es va imposar per 2-3 a un totpoderós PSG a París. Feia temps, concretament 4 anys, que els culers no se'ls feia tan llarga una tarda d'abril. L'espera va valdre la pena veient com van sortir els jugadors del Barça al camp. Els blaugrana van tornar a jugar com cal jugar a les grans ocasions i van guanyar fora de casa a Europa 5 anys després. Un gol de Dembélé al minut 37 va fer anar el Barça al descans amb avantatge, però un PSG hipermotivat a la represa va capgirar el marcador en poc menys de 5 minuts, amb gols d'Àlex Blaugrana, Dembélé, que, per cert, el va celebrar com si res, i també de Vitinha. I en aquell moment semblava, Carles, ai, que la cosa es pot complicar, eh? Sí, van ser uns minuts de molt de patiment. El PSG no deixava d'apretar i acostar-se a l'àrea, però unes bones accions defensives del joveníssim Cubarsí, Koundé i Araujo van neutralitzar tot l'atac parisenc, també Mbappé, que ahir no va ser gens protagonista. Al minut 62, Rafinha va rebre una gran passada d'un reaparegut Pedri i va signar l'empat a 2. I al minut 77, Christensen va fer el definitiu 2-3. Jordi Martí, cap d'Esports de SER Catalunya, bon dia. Bon dia i bona hora. Com descriuries les teves sensacions ara mateix? D'orgull, no? Com el conjunt de la colerada, diria així, no? Avui és un dia d'orgull, la de nit és un dia d'orgull. Perquè d'alguna forma, ara també ho heu insinuat, aquell fantasma de que et podien atropellar a Europa, quan ahir finalment, a nit finalment, el PSG aconsegueix remuntar, aquest fantasma que et podien tornar a atropellar a Europa, doncs apareix. Però el Barça l'ha desactivat. El Barça es va saber aixecar, es va saber sobreposar. I ho va fer perquè aquest Barça de Xavi té confiança i té convicció. I és curiós perquè uns mesos enrere, doncs no ho hauríem dit. Clar, que una Xavi, posada en escena... confiança i convicció, atenció. Exactament. I el vestidor que el segueix. Per tant, escolta'm, desactivem aquest fantasma que et poden atropellar en el partit de tornada. En el partit de tornada pot passar a Pablo qualsevol cosa. És una eliminatòria. Però el que sí que tenim la certesa és que aquest Barça, aquesta eliminatòria, la competirà. I tant. Carles, dèiem, la prèvia del partit que va estar molt marcada per aquelles declaracions de Luis Enrique, que deia jo represento millor que Xavi l'ADN del Barça. Sí, i segurament, i en Jordi crec que estarà d'acord amb mi, el partit d'ahir no va ser la millor representació de l'ADN Barça per part de cap dels dos equips, ni de Luis Enrique ni de Xavi, però sí que hem de dir que Xavi va ser decisiu, primer, ordenant a Lewandowski moviments molt intel·ligents per deixar espais, per exemple, a Rafinha i Lamine Yamal en atac, donant també la batuta del mig del camp a Gundogan, que al final va guanyar la Champions l'any passat, vull dir, també va ser intel·ligent això, i confiant en jugadors com Sergi Roberto i Cubarsí, jugadors de la casa. I els canvis aquí, molta gent diu, això va ser clau. Sí, perquè després dels gols del PSG, quan hi havia aquesta sensació de ai, va fer entrar Joao Félix i també a Pedri, que li van donar al Barça, sobretot aquest últim Pedri, l'estabilitat que necessitava en el moment més crític del partit. Jordi, què et va semblar ahir, Xavi?
Doncs em va semblar que Luis Enrique, a la prèvia del partit, va dir, d'una forma una mica despectiva des del meu punt de vista, sí, que ell coneixia, Luis Enrique coneixia molt bé a Xavi com a jugador, però que com a entrenador no l'acabava de conèixer. Jo diria que després del partit de nit, Luis Enrique ja coneix una mica millor Xavi com a entrenador, perquè des de la pissarra li va guanyar la partida. I certament, com ara deia en Couso, la intervenció de Xavi és fonamental per explicar aquest desenllaç, perquè la seva intervenció a l'hora dels canvis va ser una intervenció valenta i va proporcionar a l'equip més cabal ofensiu. I, per tant, també a nit hi ha un punt d'inflexió per a Xavi, que, com ja saps, Pablo, li van tornar, sí, a preguntar a la roda de premsa posterior, escolti'm, aquesta magnífica victòria, sí, canvia... Sí. La seva decisió de donar un pas al costat... Mira, que el podem escoltar. El podem escoltar. Perfecte. Momento de disfrutar, de acabar el trabajo. El martes tenemos un partido crucial para pasar a semifinales, pero primero el sábado tenemos Cádiz. No cambia absolutamente nada. No canvia nada, diu. Si t'hi haguessis de jugar un sopar, te'l jugaries, Jordi? Home, jo no el vull desmentir. Si ell diu que no canvia res, jo no el desmentiré. Sí que sé que en el club, doncs, hi ha gent com el vicepresident que l'estan intentant convèncer que es desdigui. En tot cas, perquè Xavi continuï, el primer que ha de fer és desdir-se. I quan es desdigui, ens va explicar Deco, aquí a Ser Catalunya, que sí, aleshores el Barça comprovarà que la seva decisió és ferma, que és volguda, que és convençuda i que aleshores doncs, hauran d'integrar la seva continuïtat en l'equació. De moment, però, creiem-nos a Xavi dient que aquesta victòria no canvia la seva decisió. Una victòria, que clar, que això ho anem normalitzant, Jordi, però un defensa de 17 anys, un noi que compagina els entrenaments del Barça amb el batxillerat i que va ser capaç de frenar el Temut Mbappé, eh? Dos menors d'edat, Lamin i Cubarsí, però en efecte Cubarsí va tornar a brillar, va fer un recital. Com va dir Xavi, juga d'una manera que no correspon a la seva edat. Juga d'una forma molt més madura, amb gran autoritat. Ho ha fet tota la vida, eh? Els seus entrenadors, les categories inferiors, ens diuen que tant Cubarsí com Lamin sempre han estat els millors, i per ells és un fet natural, aquest lideratge, que és la imatge que ofereixen en el camp en aquest nou recital de Cubarsí. Per cert, esment especial també pel tíquet Koundé Araujo, que va ser, sí, capaç de frenar el jugador del... anava a dir del Madrid, el jugador del PSG, Mbappé. Potser el subconscient t'ha traït per alguna cosa, Jordi? Sí, home, perquè, esclar, tot això també forma part també d'aquesta victòria, no? Assecar Mbappé va tenir... frenar Mbappé era el primer objectiu. I, de nou, celebrem que Xavi fos capaç de trobar aquesta combinació Koundé Araujo, especialment Koundé, per frenar el senyor Mbappé. Avui, Jordi, jo estic percebent l'eufòria. És a dir, arribes aquí que dius les 4 del matí, no hi ha motius per somriure a la vida a aquella hora de la matinada. Doncs aquí la gent estava eufòrica, els hi faltava allò treure el cava. Clar, la gran pregunta és, està justificat? Dit d'una altra forma, el Barça té opcions de guanyar la Champions ara mateix? Hi ha permís per somiar. Hi ha permís per somiar. Sí, home, sí, si el Barça manté aquesta trajectòria, hi ha permís per somiar. És molt important que en la Champions siguis capaç d'aixecar-te de la lona. El Barça es va aixecar. També ho va fer, fixa't, al Madrid l'altre dia, i també al City. És aquest nivell de competitivitat, de competir, que requereix la Champions. I, per tant, insisteixo en aquesta idea. No sabem què passarà a la tornada, però el que sí sabem és que aquell risc que torni a passar pel damunt de mala manera, crec que ha quedat esvaït. El Barça aquesta eliminatòria la competirà. I, en efecte, el que es diu Xavi és us vaig dir que hi havia permís per somiar, queda acreditat. Sara, vas veure el partit? No, la veritat és que no. No sóc futbolera, però m'ha encantat la frase de hi ha permís per somiar, perquè jo, que ho porto tot al meu terreny, sí, més d'un dirigent polític la utilitzaria de lema de campanya. Permís per somiar. Permís, sí, per somiar. Jordi Martí, cap d'esports de Ser Catalunya, poeta. Gràcies, com sempre, per ser aquí a Catalunya. Una abraçada. Una abraçada. Adéu-siau. Adéu-siau. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Vinga, abans, posem seriosos. 8 i 17 minuts al matí, ja són 7 els menors morts, 4 nenes, 3 nens, com a conseqüència de la violència masclista en els primers 100 dies d'aquest any. 100 nets, 7 nens assassinats a Espanya pels seus pares, 5 dels quals a Catalunya, i els dos últims, ja ho sabeu, ahir al matí, al Prat de Llobregat.
Estem parlant del cas de l'home que va matar la seva dona, els seus dos fills, i que ara s'investiga com un crim de violència masclista, Laura. Sí, no es considera violència vicària perquè no està confirmat si l'assassinat dels nens el va fer per castigar la dona. De tota manera, la Conselleria de Feminisme ha alertat del repunt de nens que han mort aquest any per culpa de la violència masclista. Doncs una experta en això, en violència vicària, la Maria del Carmen Peral, que és doctora en dret per la Universitat de Granada, alerta que part del problema radica en que es permet a pares condemnats per maltractament a les seves parelles seguir veient, seguir visitant els seus fills. I ha parlat amb ella el Martí Rodríguez. Peral exposa que, segons dades del Consell General del Poder Judicial, només un 2% dels homes condemnats per maltractament a les seves parelles veuen com un jutge els retira la custòdia dels seus fills o suspèn el règim de visites. Es que ara mismo hay un maltratador pensando en asesinar mañana o pasado o la semana que viene a sus hijas y a sus hijos. Y cuando pase, pues volveremos otra vez a decir la misma frase y volveremos a lamentarnos y a decir que el sistema ha fallado. El sistema no ha fallado, el sistema está mal. La jurista, autora del llibre Mares maltractades, violència vicària sobre els fills, assegura que la llei ja obliga els jutges de família a decretar mesures per apartar els pares maltractadors dels fills, però que en molts casos no passa perquè falta formació. Normativa tenemos. Lo que hace falta es aplicarla, lo que hace falta es creer que existe verdaderamente ese peligro. Per l'experta, l'administració pública hauria de formar millor a jutges fiscals, operadors jurídics i serveis socials en matèria de violència vicària. Però és que, a més, l'experta considera que cal tenir en compte que en ocasions, davant d'un cas de maltractament, les dones no es veuen amb cor de demanar al jutge que retiri la custòdia al marit. I, clar, això deixa a ella, però també als fills, en perill. Y como diga que con el padre, bueno, pues a veces sí se quieren ir, pues ya eso se toma a pie juntillas, cuando a lo mejor la madre no está preparada para valorar, si con él en ese estado de shock muchas veces no estaba preparada para valorar si es bueno, es conveniente que se vayan con el padre o no. La madre ha normalizado muchas cosas del padre. Per això, Peral demana que hi hagi més canvis legislatius per evitar qualsevol escenari en què un maltractador pugui estar a prop dels seus fills. I expertes consultades per aquesta casa, per Ser Catalunya, creuen que aquests assassins deixen pistes, deixen algunes senyals que en molts casos no s'estan veient, eh? Consideren que les administracions s'estan relaxant. La Generalitat, per contra, diu que està fent més feina preventiva que mai. Tot i això, és tan bèstia aquesta arrencada d'any que el govern ha anunciat la creació de dos nous instruments per afinar encara més. D'una banda, la Conselleria de Feminismes ha convocat de forma urgent el grup d'anàlisi de feminicidis per aquest divendres. De l'altra, ha anunciat la creació d'un nou gabinet d'experts en violència vicària. Tània Verge espera que aquests experts detectin com protegir millor els fills de pares maltractadors. Que contribueixi a la identificació de quines són les millores que es poden fer en les eines de valoració de risc, en tot allò que té a veure amb els sistemes de protecció. La xifra de nens assassinats, ho dèiem, per pare, supera tots els registres des que se'n fa recompte, 5 a Catalunya des que ha començat l'any. Ahir a la tarda al Prat de Llobregat hi va haver concentració per aquest triple crim. Des de l'Ajuntament del Prat volem condemnar aquest acte que hem sofert a la nostra ciutat. Aquests eren els aplaudiments i després del minut de silenci també les paraules de l'alcalde. Ara els Mossos treballen a la reconstrucció dels fets. De moment saben que el pare no tenia antecedents per violència masclista i que abans de suïcidar-se va escriure una nota de comiat en què demanava perdó. Sara, és complicat d'abordar perquè és multifactorial, segurament, ara deien. Segurament sí. Hem d'estar més pendents de les senyals. No deu ser fàcil, el que passa és que ara la Generalitat diu anem a buscar un grup a veure què passa, però mentrestant et queda la impotència aquesta de veure casos i casos. Totalment. És a dir, tots els recursos que s'hi destinin són necessaris, però queda demostrat que tots els recursos que s'hi destinen són absolutament insuficients, no? Jo crec que hem de parlar de que estem davant d'una emergència com a país amb violència masclista. Avui la psicòloga Sònia Bácaro, en una entrevista al Periódico, doncs el que fa la reflexió de la mateixa manera que considerem que hi ha una emergència per canvi climàtic, hem d'estar d'acord amb que hi ha una urgència com a país d'abordar les violències masclistes perquè les dades són absolutament insuportables. Estem parlant de més de 1.300 dones en els últims 20 anys, des de que hi ha recompte, 2003, assassinades a mans d'homes, i per una altra banda la cinquantena de menors que en l'última dècada per violència vicària també han estat assassinats. Són dades que ens haurien de permetre parlar obertament de terrorisme masclista. Perquè són dades que, de la mateixa manera que la banda terrorista ETA doncs, acumula més de 1.000 morts a les seves esquenes i ningú dubta de que s'ha de parlar de terrorisme, en canvi, quan parlem de la mort violenta de dones a mans d'homes, resulta que com a societat ens costa utilitzar el terme que li correspon, que és terrorisme masclista. Per què costa? Perquè això interpel·la la meitat de la població.
interpel·la els homes, incomoda els homes, però és que els homes o s'impliquen en l'erradicació d'aquestes violències o és impossible que ens en sortim per molts recursos que s'hi aboquin. I parlem també dels recursos i les accions. És veritat que les institucions en els últims anys han invertit cada vegada més recursos en erradicar les violències masclistes, però és que venim de molts anys de desinversió i de mirar cap a una altra banda. I parlem també molt de com s'ha d'incidir en l'escola, en l'educació, però això és una inversió a llarg termini, i la pregunta que ens hem de fer també, i què fem amb els adults? Clar, perquè els adults clar, no van a l'escola. Clar, clar, clar. I després, anant a lo més bàsic, que també ara parlàvem, amb els sistemes de protecció, el que no té cap mena de sentit des del punt de vista de la seguretat és que un senyor, un home, que estigui en un procés penal o que tingui denúncies sobre maltractament a la seva dona, aquesta persona sí que pugui tenir permís per estar amb uns menors. Vull dir, és que és posar en risc els propis menors. És una persona violenta. Si és una persona violenta amb la seva parella, com no ha de ser una persona violenta amb el propi fill, no? Aquella obvietat, crec, no? Un maltractador no pot ser bon pare. Clar. El tema en aquest cas estem parlant quan encara no està jutjat, quan encara és presumpte. Clar, clar. I no es pot situar tota la responsabilitat en la dona que pateix aquella violència, perquè sabem, perquè ho diuen les expertes, que abans que s'arribi a la violència física s'ha produït una violència psicològica d'anul·lació de l'altra persona molt gran. I, per tant, no podem situar tota la responsabilitat de les denúncies o de les peticions de les ordres d'allunyament sobre la persona que està patint un autèntic infern. Per tant, les instàncies judicials han de ser molt han de tenir molt, molt presents quines són les conseqüències de la violència sobre les dones, perquè si no es té en compte aquest impacte, no es prendran bones decisions. I això ho estem veient doncs, amb aquests permisos judicials que es donen de custòdia per part d'autèntics maltractadors que passen estones amb els seus fills perquè així institucionalment se'ls hi permet. I això és masclisme institucional, que també és una de les mirades que s'ha d'afrontar. Doncs vinga, un dia més que hem de parlar, malauradament, d'aquesta xacra, d'aquesta terrible xacra. 3 dies de dol oficial al Prat de Llobregat per aquest assassinat, una dona i els seus dos fills a mans del pare d'aquests nens. 8:25, hem de parlar de la reforma migratòria, va. Aquí, Catalunya, amb Pablo Tallón. I és que en només 24 hores hem passat del consens al Congrés dels Diputats per regularitzar persones que han vingut de fora al consens a l'Eurocambra per endurir l'entrada a aquestes persones migrants. This is a historic day for Europe. I want to thank members of the European Parliament who have spent years working on this. Segons la presidenta del Parlament Europeu, és un pacte històric. Ara bé, el principal argument, Guillem Favo, és que pot frenar l'avanç de l'extrema dreta. Sí, un dia històric, deia Roberta Metzola. Durant quasi una dècada, aquest pacte de migració, d'asil, s'ha anat gestant i ha alimentat la tensió entre els estats membres. S'ha arribat a un acord ara, que estem a les portes de les eleccions europees del 9 de juny, que ja hi ha projeccions de vot i estem que l'extrema dreta tregui millors resultats i es reforci a les institucions. La immigració serà, es preveu que sigui un dels temes troncals de la campanya d'aquests comicis. El pacte ara, Pablo, ha de rebre el vistiplau de cada estat membre, cosa que es preveu per a finals de mes. I hem de dir que l'ultradreta considera que el pacte és insuficient, que ha de dir l'ultradreta, no? Mentre des de l'esquerra posen el crit al cel. La major part de l'esquerra s'hi ha oposat, també els verds, així com alguns socialistes, entre els quals els francesos i conservadors, sobretot polonesos, el PSOE i el PP hi han votat a favor, s'endureixen les condicions per demanar asil i això segurament és el més rellevant. Es permetrà que un govern que no vulgui acollir la quota de migrants que li correspon pugui evitar-ho pagant 20.000 euros per persona a qui li deneguen aquesta sol·licitud d'asil. El nou pacte migratori, que inclou també l'agilització de les expulsions d'aquells que no tinguin els papers. Una mesura, com deies, que contrasta amb el que explicàvem ahir, que és que el Congrés ha iniciat els tràmits per a una iniciativa legislativa popular que planteja tot el contrari. La regularització de mig milió d'estrangers que estan en situació irregular, la ultradreta ha votat en contra a l'Eurocambra perquè ho considera massa tou. El ple va ser interromput per activistes contraris a aquest acord. Doncs, Sara, el que dèiem abans, les entitats socials posen el crit al cel, diuen quina barbaritat que tu pagant 20.000 euros puguis dir jo no acullo immigrants perquè sóc un país ric. Òbviament, l'ultradreta diu no, això és insuficient perquè si fos per ells és que no n'entraria cap. Clar, no, és que això no és solidaritat a la carta o solidaritat voluntària, no?, com se l'ha denominat des dels mitjans de comunicació. Això és un eufemisme de racisme institucional. És posar preu a una vida a la que no vols atendre. Ho dèieu vosaltres molt bé, la fotografia entre la tramitació de la ILP al Congrés, en contrast amb el que ahir es va aprovar
al Parlament Europeu hauria de, com a mínim, fer reflexionar alguns partits polítics, perquè és una autèntica incoherència. A mi em sembla incoherent que el Partit Socialista i el Partit Popular, veurem si va tramitar per impostura o bé realment està a favor de regularitzar mig milió de persones migrades aquí a l'Estat, però per el Partit Socialista és una autèntica incoherència el que es va fer ahir al Parlament Europeu i el que anteriorment es va votar al Congrés dels Diputats. Cada dia, durant l'any 2023, van morir 11 persones al mar intentant arribar a Europa, segons dades de la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat. I el que fa aquest pacte migratori és, encara, posar més difícil la vida o la supervivència d'aquestes persones que intenten arribar a Europa i que estan fugint, recordem-ho, estan fugint de guerres, de la misèria i del canvi climàtic que provoca majoritàriament Occident. No es combat l'extrema dreta comprant l'agenda de l'extrema dreta. Ho hem dit 150.000 vegades. És posar-li en safata de plata els seus propis arguments. I, evidentment, que ahir el que va fer l'extrema dreta no donant suport a aquest pacte migratori és redoblar l'aposta. Si ja s'ha comprat les bases del que ells anomenaven l'informe Buixader, no? Sí. Ara tindran un punt de partida encara de més amunt per si realment després de les eleccions europees es produeix un tomb en les majories inèdita en què la dreta i l'extrema dreta puguin sumar, l'aplicació del que ahir es va aprovar pot ser encara molt més dura que el que preveuen en aquests moments socialistes, populars i liberals, que van ser els que van permetre que s'aprovés aquesta normativa. Jo insisteixo sempre en que l'extrema dreta s'ha alimentat de tractar la qüestió de la immigració com un problema econòmic o com un problema de seguretat i no com el que és una qüestió humanitària. I per això, justament, considero que és un bon pas, un bon primer pas, tramitar la ILP al Congrés per regularitzar i treure de l'ostracisme a mig milió de persones que estan condemnades des de les institucions a la vulnerabilitat i a la misèria, sense posar l'accent en què justament aquestes persones són les que estan sostenint en el nostre país sectors com els sectors de les cures, la collita de la fruita, la construcció, i ho estan fent sense que puguin tenir unes condicions dignes, sense dret a tenir un permís de residència, a un permís de treball, o inclús de vegades denegant-los el dret a l'educació i a la sanitat, com estem veient en alguns municipis. És que parlem dels nostres veïns, de gent que conviu amb nosaltres, que hi treballa, però que té menys drets pel fet de no haver nascut aquí, en fi. 8:45 del matí, anem a ampliar aquest anàlisi. Rafael Vila San Juan, bon dia. Bon dia, Pablo. Què tal? Com sabeu, és periodista, és bon coneixedor del fenomen de la immigració. Ell dirigeix l'àrea d'anàlisi de l'IS Global, de l'Institut Global de Barcelona. Rafa, tu creus que aquest pacte ajuda a combatre l'extrema dreta en el seu discurs? Com defensen els impulsors? No, més aviat tot el contrari, no? El que fa és posar sobre l'agenda l'agenda de l'extrema dreta i el debat de la immigració, precisament quan s'obren tota la campanya electoral cap a les eleccions europees. Això és un primer tret, és a dir, s'han agafat els seus arguments i s'està regulant en funció d'un pic d'immigració de refugiats, de fet, que van venir a l'any 2015. És a dir, aquesta regulació ve de tots els estudis, com ara deia la presidenta del Parlament, que es van començar a fer el 2015 i que, per tant, no respon ni de bon tros a les necessitats europees, no? O sigui, és el primer tret al peu per començar a tenir una política migratòria que no existeix, per cert, a la Unió Europea. No hi ha cap manera d'entrar legalment a la Unió Europea i, per tant, l'únic que s'està fent és canviar l'estat de dret. En comptes de que la gent que vingui aquí de partida analitzarem si tenen capacitat i dret d'asil, no, el que es diu és que són tots sospitosos i, per tant, són culpables, i el que fem és treure'ls el més aviat possible. Clar, ho citaves tu, és un pacte que es comença a gestar després de la crisi del 2015, a la crisi de refugiats provocada per la guerra de Síria. Què ha canviat des de llavors? Bueno, ha canviat la manera en la que Europa està reagint a tot aquest fenomen de la immigració, no? Que és exactament el contrari del que havia de fer Europa. I, precisament, motivat per aquesta voluntat, diguem-ne, de posar la immigració sempre a criminalitzar-la, en comptes de pensar que el que necessitem és molts més immigrants dels que estan venint, no? El que ha fet Europa és bàsicament tres coses. La primera, que és el que valida pràcticament aquest reglament. La primera, rebutjar el més aviat possible a la gent que intenta entrar. La segona, una deportació immediata, evidentment pagant a tercers països, que molts d'ells, doncs, com Albània o com Turquia, cap a l'est, però també molts d'ells al nord
d'Àfrica, com ara Líbia, i tota la seva política de guardacostes per intentar evitar que surtin, o com Mauritània, no? Països que estan molt lluny de poder dir estem garantint el respecte de tota aquesta gent que està intentant sortir, no? I la tercera, doncs això, no? Ara s'ha creat aquest mecanisme de solidaritat perquè no existeix en una Unió Europea on en teoria no hi ha fronteres i, per tant, països que podran pagar per intentar evitar que vinguin una part d'aquesta immigració dins dels seus països, no? Tot plegat és exactament el contrari del que s'hauria de fer. És a dir, el problema d'aquest reglament és que només valida el que s'ha fet fins ara, però amaga, i això és el més preocupant, el que hauria de fer Europa. Europa en aquests moments és un continent envellit. Nosaltres, per exemple, aquí, doncs, d'aquí 10 anys, en tindrem un terç de la població que ja no serà, ja no cotitzarà. És a dir, un terç de jubilats. Un terç de jubilats. Aquí el tindrem d'aquí 10 anys. Llavors la pregunta és qui pagarà les nostres pensions? La meva. Ja no la dels... Molta gent diu, qui pagarà la pensió dels meus pares? No, la meva. Qui la pagarà? La vostra, que esteu escoltant. A més, qui mantindrà el sistema educatiu? Perquè hi ha un terç de població que estarà estudiant. I, per tant, una persona no pot mantenir els dos sistemes, educació i pensions, i, per tant, tampoc es podrà mantenir el sistema de salut. Mireu, el que li fa falta a Europa en aquests moments són aproximadament, i això els economistes poden tenir diferències, però tots tiren per la via de que entre 10 i 15 milions d'immigrants cada any d'aquí al 2050. Aquest reglament és tot el contrari. 10 i 15 milions cada any. En aquest sentit, la regularització que s'està tramitant al Congrés, ja veurem com acaba, però que d'entrada s'ha començat a tramitar, entenc que és una bona notícia, que va en la bona direcció, en la línia d'això que ara tu comentes. Sí, és una magnífica notícia, sobretot per un tema, no? Perquè és una iniciativa que ha impulsat els propis immigrants, que estan treballant aquí, molts d'ells, amb el sistema B, és a dir, el sistema negre, perquè d'economia negra, perquè no poden cotitzar, que seria la solució per molts d'aquests, per molts dels països europeus, no? Per tant, és una magnífica iniciativa. Veurem a veure com acaba, perquè d'aprovar que la iniciativa tiri cap endavant fins que això es... transformi en una llei, segur que hi haurà retallades, i més quan veiem doncs, que els dos partits principals que han de garantir que això surti cap endavant, a Europa estan votant tot el contrari. No? Per tant, veurem a veure com tira cap endavant, però sí, efectivament jo confio que hi ha molt marge per tirar cap endavant, però pensem una cosa, la realitat del que necessitem no són regularitzacions a posteriori. La realitat del que necessitem és un marc migratori que digui, escolti'm, aquí, a Espanya, arreu de l'estat espanyol, ens fa falta aproximadament d'aquests 10-15 milions, diguem que un 10% dels que necessita Europa. Si no, no tindrem capacitat com a societat de tirar cap endavant. Hem de fer front i hem de crear un marc d'integració de partida. Ja sabem que la integració de la immigració és un repte, però o fem front a aquest repte o el que farem front és a un continent tancat i envellit. Un continent tancat i envellit, diu el Rafa, si no anem acollint, diu Europa, 10-15 milions cada any, si Espanya és un 10%, doncs compteu això, entre un milió i mig cada any hauria d'acollir Espanya. Ara estem parlant de regularitzar-ne mig milió que ja viuen, que ja són aquí amb nosaltres a Espanya. Rafa, et demano que aguantis un minut, perquè més enllà de comentar aquestes novetats en matèria migratòria, també voldríem abordar amb tu la situació internacional, la guerra a Gaza. En aquest sentit, Guillem, a aquesta hora que hem de saber quines són les novetats? Doncs que continuen les negociacions al Caire, a Egipte, tot just ahir es van reprendre, i hi ha un element que les pot condicionar, que pot condicionar les converses, tot i que el líder de Hamas ha dit que no hi influirà. Aquest era el moment en el qual el responsable polític del grup terrorista s'assabentava que Israel li havia matat 3 fills i 3 nets en un bombardeig, viu exiliat al Qatar i és qui està fixant la postura de Hamas en aquestes negociacions. I aquesta matinada també, Guillem, els Estats Units que han garantit el seu suport a Israel si finalment són atacats per l'Iran. Sí, mentrestant no hi ha canvis en la posició en la darrera posició postura de Joe Biden. I think what he's doing is a mistake. Des de l'assassinat dels 7 cooperants del xef José Andrés o també des que ha començat la precampanya als Estats Units, ha elevat el to contra Israel. Abans de l'atac dels familiars del líder de Hamas s'havia desmarcat un altre cop de Netanyahu. A través d'una entrevista va dir que el primer ministre israelià s'està equivocant i que és un error la seva gestió de la guerra. Rafa, tu com ho veus? Aquesta pressió internacional, aquesta pressió també interna de bona part del país, malgrat que l'ala ultra del govern de Netanyahu estigui dient no, hem d'atacar Rafah, i el ministre de Defensa digui sí, i l'atacarem sí o sí. Tu creus que tots aquests elements poden confluir per fi en un alto el foc, que són més a prop d'un alto el foc a Gaza? Home, és l'única solució viable que hi ha, com a mínim, a curt termini, no? Un alto el foc, un intercanvi de rehens per presoners, i
en teoria s'hauria de pensar també en una força internacional d'interposició, perquè evidentment Gaza no pot quedar en mans de l'estat, diguem-ne, de l'estat d'Israel o de l'exèrcit d'Israel en aquests moments. Ara bé, és veritat que hi ha una cosa, hi ha un anàlisi que no podem perdre. Primer, Netanyahu no té cap alternativa en aquests moments per continuar el poder si no és a través d'aquesta guerra. No? Com tampoc ho té Hamas fàcil si no és mantenint d'alguna manera les hostilitats. Per tant, ara per ara estem en mans dels extrems més extrems que pot haver-hi als dos escenaris i no és fàcil que un acord de l'alt el foc sigui permanent, que això és l'important, no que sigui un mes o que siguin 15 dies. I al final la solució definitiva, perquè tu dius això permanent no serà. Això serà en tot cas per pal·liar una miqueta la gana extrema que ja s'està patint a Gaza, la desnutrició. La solució definitiva arriba sí o sí pels dos estats? A veure, ara per ara també hauria de ser la solució que hauríem de tenir a l'horitzó. El que passa és que no hi ha capacitat de definir com serien aquests dos estats. No? La solució dels estats requereix un procés molt llarg. Recordeu que vam estar a punt de tenir aquesta situació sobre la taula quan van matar l'Isaac Rabin i quan pràcticament es va potenciar des d'Israel que es creés Hamas contra Yasser Arafat per intentar anul·lar l'autoritat nacional palestina. Per què? Perquè Israel mai ha acceptat. Israel, diguem-ne, sobretot la dreta, els conservadors i l'ultradreta. Però és que, clar, Benjamin Netanyahu i els seus, diguem-ne, companys de polítics porten governant Israel els últims 30 anys, pràcticament, no? amb petits forats que no han sigut així. Sí, sí. Doncs Rafa Vila-Sanjuan, director d'anàlisi d'Alice Global, periodista, mil gràcies, com sempre, per ajudar-nos a entendre millor el món. Gràcies per ser aquí a Catalunya. A vosaltres. Que vagi bé. I Cristina García, que tornes a estar per aquí, això deu ser bona senyal, això deu voler dir que d'aquí res començaran a sonar telèfons, perquè, insistim, estem... Ja està sonant, eh? Estem sortejant durant tot el matí, ja ho sabeu, eh? Aquesta cistella de bon preu Esclat, valorada ni més ni menys que en 100 euros, eh? Sí, i encara podeu trucar per aquesta cistella fins les 9:30, aproc, eh, Pablo? Ja sabeu que sortegem una cistella de productes quilòmetre zero del bon preu Esclat, meravellosa, són productes frescos, de qualitat i de proximitat que podeu trobar a bonpreuesclat.com. I quins productes trobareu, per si encara algú no ho sap, de tot. Oli d'oliva, salmó fumat, fruites i verdures de primera qualitat, embotits, de tot. I, com dèiem, de quilòmetre zero. Si vols guanyar aquesta cistella o lot del bon preu Esclat, truca'ns al 933-344-1411. Tu, Sara, no pots trucar, eh? Ara surto i truco. Que no pots. Per què no puc? Perquè ho diuen les bases, perquè si trepitges l'estudi Toreschi o ets familiar o amic de l'estudi Toreschi... Això és injust. Bueno, ja ho sé, doncs jo què sé, doncs busqueu-la al supermercat 93-344-1411. 933-344-1411, aneu trucant i després de 9 a 10, ja ho sabeu, fem el sorteig, us truquem a l'atzar, si agafeu, us emporteu la cistella, si no, contesteu al telèfon, saltem al següent. 20 minuts per les 9 del matí, fem petita pausa. A la tornada hem de parlar de la política, hem de parlar d'avenços importants en el Parkinson, hem d'abordar molts temes, però això sí, serà després d'aquesta pausa. Aquí Catalunya. Ser Catalunya. 100 años de radio. ¿Tienes que alejar el móvil para leer? Prueba las lentillas Total Multifocal y podrás disfrutar de una visión clara a todas las distancias y una comodidad excepcional. Ven a Vista Óptica y pide tu prueba sin compromiso. Cumplen con la normativa de productos sanitarios. Consulte contraindicaciones y posibles efectos adversos en total.mayalcon.com/es. Celebra la màgia de Sant Jordi amb les roses de Flores Navarro. Estima Sant Jordi amb cada rosa a floresnavarro.com o al carrer València 320 i les 24 hores a la nostra parada del Mercat de la Concepció. Flores Navarro. ¿Buscas un vehículo de ocasión seminuevo o kilómetro cero? Vuelve la Feria Anual del Vehículo de Ocasión en Mundiauto del 20 al 27 de abril. Más de 600 vehículos de todas las marcas. Feria Anual del Vehículo de Ocasión del 20 al 27 de abril. Mundiauto.com. Som al 1971. T'expliquem un segle d'història a través de la ràdio. I am a Catalan. Per culpa de la censura franquista, la reivindicació catalanista de Casals mai es va poder sentir aquí. Però els oients de Ràdio Barcelona sabien perfectament que el mestre Casals havia d'actuar a l'ONU, gràcies a l'entrevista que li va fer a Washington el periodista Gonzalo Fernández. Xavier Carmeniu et porta 100 anys amb la ràdio. Cada setmana, noves històries als programes i web de Ser Catalunya.
El Barça enceta la recta final de la Lliga. Dissabte a partir de les 8, suma't al Cádiz-Barça amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Puedo vencer, puedo palmar, puedo saber que sin vosotros duele más. La nada y el lodo, señor Feijóo. Una oposición destructiva que le llevará durante los próximos años a continuar en la oposición. Mire, yo no sé lo que me parezco a Trump. Lo que sí sé es que usted a Felipe González no se parece en nada. ¿Sobrevive usted a trancas y a barrancas, señor Sánchez? Creemos que algún estratega les debe de haber dicho al Partido Socialista que de lo que se trata ahora es de agudizar la competición dentro del bloque, de agudizar la competición con nosotros. Es una estrategia profundamente equivocada. El feixisme es feixisme. I la nostra obligació és dir que mai pactarem amb el feixisme, encara que tingui una estelada com un camió. Tothom sap perfectament que nosaltres som els únics que podem revertir aquesta situació insultant d'incompliment i d'impagament que pateixen tots els ciutadans de Catalunya. I 44 minuts, que se salvi qui pugui. Estem en campanya i això ja és un tots contra tots. Esquerra contra Junts i viceversa, tots dos contra els socialistes, el PP contra el PSOE, i aquest PSOE marcant perfil davant dels socis de Sumar, que alhora són els seus rivals a les urnes. Així està el panorama, eh? Hi ha molt de soroll, Marina, així que mirem d'endreçar-lo una mica i anem a començar pel Congrés dels Diputats. Sí, allà Pedro Sánchez ha comparegut per parlar de política exterior. Aquest era el pretext, però el que ha passat és que s'ha acabat convertint tot en un escenari més de campanya. Si et sembla, comencem pels anuncis. Vinga, va, el primer sobre la guerra a Gaza. Sí, Sánchez insisteix en el reconeixement de l'estat palestí, del qual està fent bandera arreu del món. ¿Piensa usted, como el señor Aznar, que el Estado palestino no debería existir? Y no se escude en una ambigüedad calculada de decir que apoya la solución de los dos estados, pero que ahora no toca. Clar, això deia, eh? Diu que Espanya està preparada per fer-ho, per reconèixer l'estat palestí, i li demanava directament a Feijóo quina és la seva opinió. La novetat és que el president del Partit Popular s'obre aquesta possibilitat que José María Aznar repudiaba fa uns dies, aquesta de reconèixer l'estat de Palestina. Apoyamos la solución de los dos estados y añado, el cómo y el cuándo es clave para contribuir a una solución permanente. El reconocimiento debe ser realizado como resultado de un proceso negociador. Això sí, diu a Feijóo que hauria de ser quan s'acabi la guerra. Ara seguim, amb tot això, però és que deixa'm apuntar, perquè hi haurà gent a punt de sortir de casa, a punt d'intentar agafar el cotxe a Barcelona. Si podeu estalviar-vos les rondes, jo us ho recomano. Accident múltiple, ronda de dalt, amb dos carrils tallats i amb cues, allò, quilomètriques, però és que la ronda litoral, la varia d'un microbús, també provoca cues destacables, així informa la Guàrdia Urbana. Paciència, eh? Molta paciència. Si ho podeu evitar, millor eviteu. Ara a les 9, al butlletí informatiu, doncs actualitzem tot, connectem amb el RAC i us posem una miqueta al dia d'això. Estàvem amb la política, Marina, que dèiem. Per una banda hi ha l'anunci sobre la guerra a Gaza i després hi ha l'anunci sobre la inversió militar. Que divideix el PSOE i Sumar, Sánchez avisa que hi haurà més calés per la militarització. Necesitamos, señorías, reforzar nuestra capacidad de disuasión. Esto es evidente. No para ser temidos, no para arrastrar al mundo a ninguna carrera armamentística, sino para ser respetados, para poder proteger ese gran proyecto de paz, de democràcia i de llibertat, que és Europa. Un reforç de la partida de defensa que topa frontalment amb el que mantenen els seus socis de Sumar. Escoltàvem abans Errejón, Íñigo Errejón, retraient al PSOE que estiguin més entretinguts marcant perfil per diferenciar-se d'ells que no pas combatent la dreta. Clar, Sara, és molt difícil ara aïllar qualsevol cosa, qualsevol anunci, qualsevol declaració d'un clima de campanya. Venen basques, venen catalanes, venen europees. Sí, totalment. I sí que és veritat que també és molt difícil valorar, ho dic per això últim, eh? Jo em declaro incapaç de valorar quin és el risc de que la guerra s'estengui arreu d'Europa, que és el que ens estan dient molts dirigents polítics, no només de l'estat espanyol, sí, sinó que també
França, Alemanya... Vull dir que ens estan dient que com a ciutadania no som prou conscients del risc que hi ha. Entenc que és veritat que no podem fer la mateixa lectura des d'aquí, que puguin fer les repúbliques bàltiques o països com Finlàndia, que tenen fronteres amb Rússia, però sí que veiem com d'alguna manera s'està abonant el terreny de l'opinió pública, no?, per justificar una inversió en rearmament en un moment en què els pressupostos començaran a no ser expansius. Això... S'acaben els fons europeus i les regles d'austeritat es comencen a aplicar mica en mica. Exacte. Clar. I que això també té molt a veure, aquest escenari, amb les eleccions europees i amb el que dèiem abans, no?, amb el combat que intenten fer socialistes i populars a l'extrema dreta. De vegades, fins i tot, comprant l'agenda no només de la immigració, sinó també de la por, perquè d'alguna manera el que alimenten amb aquesta insistència de que és possible que el risc de guerra doncs, vagi a més, és justament la por de la població. La por, per què? Perquè és un gran element perquè tu aconsegueixis que la ciutadania acabi acceptant doncs, aquesta inversió en rearmament. Jo sí que hi ha un element que el voldria deixar sobre la taula. Abans de la guerra a Ucraïna ja es parlava, la ministra Robles ja parlava de la necessitat d'augmentar la despesa militar. Vull dir que no és un argument nou només des de que tenim la guerra a Ucraïna. I, evidentment, això augmenta el xoc amb els socis de govern, amb Sumar, tot i que acaba sent un xoc que ha estat sostingut en el temps, ja el tenia Pablo Iglesias amb el PSOE, i que, per tant, és com un xoc amb les fronteres molt, molt limitades, és a dir, no trencarà la coalició de govern. És allò de pactar les discrepàncies, exacte, que diuen. Exacte. Però, evidentment, el context de polarització al Congrés va a més, perquè hi ha dos mesos en què tenim tres campanyes electorals, i també per un motiu afegit, i és que el Partit Popular creu, i està convençut d'això, que hi ha dues vies per poder fer caure el govern de Pedro Sánchez. No són les eleccions basques, on tot és bastant previsible, i amb independència de si Bildu està dins o fora de govern, això no provocarà una desestabilització de la legislatura espanyola, però sí que el resultat de les catalanes, el Partit Popular entén que pot suposar doncs, que Pedro Sánchez tingui dificultats per poder continuar el mandat, i l'altra via és l'aplicació de l'amnistia, com els jutges apliquin aquesta amnistia i com afecti especialment a Carles Puigdemont. Són dues vies obertes que considera el Partit Popular que són dos factors de desestabilització i que són la seva gran esperança per produir un tomb i un canvi de govern a l'Estat. Doncs això seran els propers mesos, però és que ahir a la sessió del Congrés Marina van passar més coses. Ara parlàvem de catalanes. Es va notar que estem ja en precampanya catalana, esclar. Exacte, ho van aprofitar per que fos això, un escenari més de campanya, amb aquest nou dard, per exemple, de Gabriel Rufián a Puigdemont. Unes eleccions, en aquest cas, unes eleccions a Catalunya, van sobre què passarà a Catalunya i sobre com governarem o no Catalunya, no sobre el que li passarà a una persona. Per això que algú es posi una sèrie de Netflix o un culebrón d'Antena 3. Que algú dirà, ostres, feia molt que no escoltava el Rufián. Sí, no? Clar. Que no és que nosaltres no poséssim talls del Rufián, és que no ell havia estat de permís de paternitat, ara ha tornat al Congrés dels Diputats i ha tornat carregat amb forces. Recordem que ell és el que es va ficar també en Puigdemont durant la trama russa. No? Los señoritos que van de James Bond. Exacte, i tot veia de les 155 monedes de plata, per tant, hi torna. Déu-n'hi-do. I després hi ha aquest moment, ho dèiem abans, protagonitzat per un diputat de Vox i la ministra d'Hisenda, amb un tema pel mig. Es paguen o no molts impostos? Es paguen o no molts impostos a les rendes baixes? Vox creu que sí, però passa això. Un espanyol que hoy perciba 15.876 euros, el salario mínimo interprofesional, que llega a su bolsillo, Hacienda y el Estado se llevan 8.400 euros, un 54% del salario de aquellos españoles que menos cobran. ¿Pero quién le ha dado ese dato, señor Figaredo? Mire, le digo más, es que esa renta de salario mínimo interprofesional está exenta del pago del IRPF. Que ho diem sempre, que la millor manera de rebatre l'ultradreta, en parlàvem amb el pacte migratori, són les dades, doncs aquí la ministra d'Hisenda que les posa damunt la taula. Però el que sorprèn, Sara, és que clar, és a dir, no és un senyor que està assegut al seu escó que diu ai, que ja vaig a preguntar a la ministra, li ha vingut això al cap i ho ha deixat caure. No, és algú que dies previs s'ha reunit amb el seu equip i li ha dit, escolta, em vaig a preguntar per aquí. Sí, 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 mira-t'ho bé, perquè hi ha un 54, tots ho avalen, tots ho corroboren, ell s'ho prepara, hi ha algú que revisa el discurs, la pregunta, se'n va al faristol i fa el ridícul d'aquesta forma. És inexplicable.
Bé, et preguntes si és ignorància o mala fe, no? Sí. Si és deliberat, perquè al final sabem que l'extrema dreta s'alimenta de moltes coses i entre una d'elles hi ha les falsedats, les dades falses, els discursos que no es corresponen amb la realitat, justament per interpel·lar les baixeses del vot, no? Sí. Agitar les emocions i l'estómac. Però ho fan, efectivament, amb una mentida que en aquest cas tenia les potes molt curtes i que bé, després ells igualment, encara que tu els combatis i els rebatis amb dades, agafen aquell tall del faristol i el mouen, i el problema és que la gent, la ciutadania, no té la via o és més difícil, no?, posar-se a contrastar aquesta informació, no? Per això reivindiquem des dels mitjans de comunicació la importància i la responsabilitat que tenim per combatre la desinformació i les fake news, no? I tant. Res, volia fer un apunt sobre la campanya catalana. Sí. Aquí hi ha dues coordenades, ho dic per les declaracions del Rufián. Del Rufián, que, per dient cert, això, quan parlem de del Netflix. Quan parlem de trolejar, se li ajusta més al verb a Rufián que no pas a Pere Aragonès. Però que aquí hi ha dues coordenades sobre la campanya que estan pugnant. Mentre el Partit Socialista intenta que les coordenades d'aquesta campanya catalana sigui com es governa, com es gestiona, i mentre Carles Puigdemont està intentant que s'imposi les coordenades del conflicte territorial, de la restitució i de la represa del fil de l'1 d'octubre, Esquerra està intentant fer un híbrid, que és molt difícil, no? Sempre davant. És complicat. Això els comuns ho han patit, sí, molts cops, en molts moments, sí, de la història. Sí, amb la diferència que ara Esquerra es juga a la presidència de la Generalitat i pateix el risc de quedar engolit entre l'efecte Puigdemont i l'efecte Illa, no? Si considerem que encara hi ha efecte Illa des del 2021 perquè continua liderant les enquestes. Però Rufián ve a dir-li a Junts que no entra a discutir ni a debatre un programa de govern. I és veritat que encara que s'imposi més unes coordenades o unes altres, aquí és veritat que el debat públic requereix que les forces polítiques expliquin quin és el seu projecte per Catalunya, no? D'això es tracta una campanya electoral i Junts pot tenir dificultats amb això. Absolutament. Ara que cita Junts, en aquest context els comuns demanen al PSC i Esquerra que es comprometin a no pactar amb el partit de Puigdemont després de les eleccions. Xavier Balló, bon dia. Bon dia. Ho va dir en una entrevista a l'Aquí Catalunya, en aquest programa, la Jèssica Albià, que els acusa, de, els republicans, els socialistes, d'acostar-se massa als postulats, això, de Junts per Catalunya. Jèssica Albià confronta el model dels comuns i el de Junts, el que creu que PSC i Esquerra s'han acostat massa. I estem veient que, o per inèrcia o per manca de lideratge, estan assumint i comprant, doncs, l'agenda que proposa Junts per Catalunya. Tot i les crítiques de socialistes i republicans, Albià defensa un acord entre ells i assegura que, si poden ser dins del govern, els grans projectes que fins ara el PSC ha exigit no es duran a terme. Amb nosaltres, al govern, n'hi haurà el casino més gran d'Europa a Catalunya, però tampoc s'ampliarà l'aeroport del Prat. A diferència del que ja han dit partits com PSC i PP, el BIAC sí que estaria disposada a anar a Perpinyà per confrontar propostes en un debat amb Carles Puigdemont. Gràcies, Xavi. El que dèiem, Sara, els comuns ho tenen complicat en aquest debat polaritzat, en aquest cert vot útil cap a opcions més grans, per dir-ho així. Sí, i de fet estem veient els comuns fent un tour territorial i reunint-se molt amb entitats, sobretot per explicar el seu no als pressupostos, que ha estat àmpliament criticat, sí, per exemple, pels sindicats. Aquesta setmana que hem vist a Salvador Illa, doncs també en precampanya total, reunint-se amb UGT i Comissions Obreres, els propis sindicats verbalitzen que no els hi agrada el fet d'haver estat convocades unes eleccions perquè no s'hagin aprovat uns pressupostos que consideraven que era necessari. Sobre aquest veto que demana Junts, el PSC no el posa. Ahir se'ls va preguntar directament a Salvador Illa, sobretot perquè Comissions Obreres va demanar un vot pels partits d'esquerres, i aleshores els hi van preguntar si també estaven demanant que el pacte posterior fos d'esquerres. És veritat que aquí, doncs, Comissions Obreres va dir, jo no diré als partits polítics què han de fer, però Salvador Illa va defensar que ell ha arribat a acords al Parlament, a dreta i a esquerra, amb independentistes, no independentistes, i, per tant, no tanca la porta a una possible entesa amb Junts, si és necessari, en funció dels resultats que tinguin a sobre de la taula. El que sí que va demanar, i Junts no ha respost fins ara, al PSC, és que tots els partits explicitin un veto a pactar amb Vox i amb Aliança Catalana. Hem vist com Esquerra sí que ha dit que no acceptaria els vots d'Aliança Catalana per una investidura, però no hem vist que expliciti això Carles Puigdemont i Junts. Després li va dir al Basté, jo encara no ho he debatut. Per tant, estarem pendents de tot plegat. Avui Salvador Illa, conferència on explica els seus plans per Catalunya si és president, conferència aquesta tarda, però és que demà, a l'Aquí Catalunya, el cap de l'oposició, el candidat socialista, a l'Aquí Catalunya, a partir de 2:15.
Sara González, periodista del periòdico, mil gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens retrobem en dues setmanes. Ara són les 8:57 i hem de parlar. Això sí que ens dona alegria, Gisela? Sí. Avenços mèdics i tant, que canvien vides. Aquí, Catalunya. Gràcies, Sara. A vosaltres. Amb Pablo Tallón. Si cambias el habla, será nuestro lenguaje. Libera el equipaje, que ya lo llevo yo. Si tiembla tu risa, será que ríes fuerte. Gairebé 8:58. L'any passat, el cantant Andrés Suárez va compondre aquest tema que sona, es diu Valientes, per conscienciar sobre el Parkinson, que és una malaltia neurodegenerativa de la qual cada any a Espanya se'n diagnostiquen 10.000 casos. Doncs bé, Gisela, avui n'és el Dia Mundial i hem de dir que continua sent una gran desconeguda. Sí, perquè, de fet, el cantant la va conèixer de prop a través d'una fan en un concert. Li van dir que hi havia una persona que no volia marxar de la sala. Més tard va saber que no és que no volgués marxar, sinó que havia patit un bloqueig muscular a causa del Parkinson. Aquesta malaltia és la segona neurodegenerativa amb més incidència en l'àmbit mundial, només superada per l'Alzheimer. De fet, l'edat mitjana del seu diagnòstic està entre els 55 i els 65 anys, i la primera manifestació de la malaltia és la depressió. Per això pot ser complicat detectar-la de manera precoç. L'afectació més gran té a veure amb la rigidesa, des de la rigidesa de qualsevol part del cos a una lleu expressió del rostre que provoca disfuncions en la parla. Ara bé, un dels símptomes segurament més coneguts per tots són les tremolors que provoca la malaltia, i en aquest sentit hem d'explicar que l'Hospital Germans Trias, és a dir, l'Hospital de Can Ruti, molta gent encara el coneix així, ha aconseguit reduir-los fins a un 90% amb una teràpia no invasiva, sense cirurgia. Susana Ruiz, bon dia. Hola, bon dia, Pablo. Hem de dir que és l'únic centre de la sanitat pública catalana que ofereix aquest procediment, que està basat en l'ús d'ultrasons, eh? El tractament consisteix en aplicar un feix d'ultrasons d'alta intensitat sobre el punt del cervell on s'originen les tremolors per cremar-lo i deixar-lo inoperatiu. Ramiro Álvarez, cap de la secció de la unitat de trastorns del moviment de Germans Trias. El efecto del tratamiento es inmediato. O sea, cuando terminas el tratamiento, el paciente ha dejado de temblar o ha mejorado sustancialmente el temblor. Per aplicar aquesta teràpia no cal cirurgia, perquè no s'obre el crani ni tampoc anestèsia. De fet, el pacient ha d'estar despert perquè els metges vagin controlant que els ultrasons no danyin altres estructures del cervell. Des que es va implantar aquesta teràpia, fa 2 anys, l'Hospital Germans Trias ha tractat 218 pacients amb resultats molt positius. Bé, tan positius que els hi canvia radicalment la vida, ho dèiem abans. Su, hi ha un abans i un després del tractament, perquè les tremolors essencials o les tremolors de Parkinson, hem de dir que poden arribar a ser molt i molt incapacitants. En molts casos, completament. Sovint els pacients afectats no poden fer accions molt bàsiques. Puede llegar a no poder comer solo, a no poder hacer ningún tipo de actividad manual, a no poder escribir, a cosas que le das importancia cuando no las tienes, ¿no? I a més, amb les tremolors severes, deixen de socialitzar. Hay muchos pacientes que se limitan a su vida social. No salen. No salen por la vergüenza que no es por, tienen por qué, evidentemente, no es nada, pero se sienten mal que los vean temblar o se sienten mal que les tengan que ayudar, oye, ya te lo pongo yo, ya te lo hago yo. O sigui que aquestes tremolors tenen un doble impacte, el físic i l'emocional. I de moment han tractat més de 200 persones amb èxit, s'ha aconseguit, doncs, això, una reducció important de les tremolors. Su, aquesta teràpia es pot aplicar a tots els pacients o podríem dir que hi ha limitacions? N'hi ha algunes, però molt poques, tal com explica el doctor Álvarez. Esto no es ninguna cirugía. Y entonces todas aquellas limitaciones que existen pues por edad, por patologías concomitantes que te limita una cirugía, pues desaparecen y se puede ofrecer pues a un grupo de población pues mucho más amplio. Les comptades excepcions que hi pugui haver són persones que tinguin el crani molt gruixut o les que no poden sotmetre's a una ressonància magnètica perquè porten marcapassos dels antics o perquè pateixen claustrofòbies severes, però realment hi ha pocs pacients que n'hagin de quedar exclosos. Vinga, va, 9:01 del matí. Francisco Muñoz, bon dia. Bon dia. El Francisco té 71 anys, ell pateix tremolor essencial, això que deia la Susana. Vostè fa un any i poc es va sotmetre a un tractament. Com diria que li ha canviat sí, la vida? Oi, un 100%. Sí, eh? Un 100%. Canvi sí, radical. Sí. Canvi total. En què ho nota? En quines coses vostè diu la meva vida és una altra? Pues mira, jo llego un momento que no podía comer con cuchara, porque me llegaba a la boca lo que me llegaba. Entonces mi mujer me daba de comer o me daba de beber. La escritura la había perdido, no podía escribir.
Ahora vuelvo, he recuperado la escritura, ahora como solo, bebo solo. Muy bien, yo he notado un cambio de miedo tremendo. L'ha notat vostè, pel que està explicant també la seva dona, perquè clar, no és el mateix haver d'estar pendent de vinga, anem a sopar i sopem pels dos, que vostè recuperi l'autonomia, claro. No? Suposo, ella també ho haurà notat, claro. Això. Claro que lo he notado. Ya no me tiene que llevar el vaso a la boca, ya no me tiene que meter la cuchara a la boca. Lo he notado, claro que lo he notado. Uh-huh. Ara escoltàvem el doctor, deia, alguns dels afectats deixen de sortir, deixen de socialitzar perquè tenen vergonya, es deprimeixen. Això a vostè li va passar? Sí. Sí, eh? Sí. Cuando vas con amigos de toda la vida, no porque conocen el problema, pero cuando hay alguien que no te conoce, pues no quieres salir. Yo me doy vergüenza de estar bebiendo y que me caiga el líquido de la boca. Yo acababa todo manchado, siempre. Clar, i és jove, vostè és molt jove, té només 71 anys, vull dir que és molt jove. Suposo que la seva sensació en aquell moment és he de passar així tota la vida. Sí. Vostè quan coneix el tractament aquest? Quan és conscient que pot tornar a recuperar la seva mobilitat, la seva autonomia? Esto lo conozco porque yo había probado toda clase de medicamento. Y ninguno me hacía efecto, ninguno me hacía nada. Entonces, la neuróloga del Hospital Verge de la Cinta de Tortosa fue la que me desvió al Trias y Pujol. Val. Y allí lo conocí, allí me explicaron lo que era y allí, vamos, allí lo conocí. Me hicieron todo tipo de pruebas hasta el día de la operación, que fue emocionante cuando salí de la operación, porque cuando acabé te tienen 3 horas en observación. Val. ¿Sabes? Y cuando ya me dieron que me podía ir a casa y hacer vida normal, cuando lleguemos a un bar con mi mujer, nos sentemos, porque yo tenía hambre. Claro. Nos sentemos y pedí una caña de cerveza, que es lo que yo bebo. Sí. Cuando cogí la jarra aquella y vi que no me temblaba la mano, una emoción terrible. Mi mujer me grabó y todo, y para enviarlo al resto de familia aquella misma noche. Fue muy emocionante, muy bien. Qué maco. Aquest vídeo, si el vol compartir amb nosaltres, també nosaltres disposats perquè la gent vegi que efectivament això canvia vides, una cosa. Després d'aquella cervesa, després d'aquella canya, que vostè ja celebra, sí, podem bevent-la a vostè, què és el següent que fa que diu em ve de gust fer això ara que he pogut recuperar la plena autonomia, la mobilitat de les mans? Què és el primer que fa després d'aquella cervesa? Pues escribir. Sí? Perquè vostè és escriptor, li agrada escriure? M'agrada escriure, però és que además tinc el hobby que tengo és tallar madera. Home, llavors necessari poder tenir un bon control. Pues yo hacía lo menos 4 años que no podía coger ni la maza ni nada, no podía hacer nada. Y ahora, vamos, y espero que cuando me quiten el de la izquierda todavía pueda hacer más. Ah, perquè està pendent encara de la mà esquerra, eh? Sí, la mà esquerra. Estoy pendiente de que me llamen para hacerlo. Això serà un canvi ja radical, ja podrà fer gairebé escultures en fusta, no? Sí, por supuesto, espero que sí. És curiós perquè, clar, vostè ara es deu sentir més jove que fa 4 anys. O 3. Sí, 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 porque el mero hecho de no poder abrocharte una camisa, por ejemplo, clar, porque a mí tenía que acabar de abrocharme la camisa mi mujer, porque yo solo, era un infierno abrocharme la camisa. El mero hecho ese, ya para mí fue muy satisfactorio, vamos. Ja m'ho imagino. Francisco, ens alegrem moltíssim, de debò, de la seva vitalitat, de la seva recuperació, que hagi tornat a poder fer tantíssimes coses, a sortir, a gaudir, i que ens ho hagi volgut explicar. Així que mil gràcies, tant de bo que ràpidament li facin el tractament a la mà esquerra i que ja torni a estar com un xaval de 20 anys. Mil gràcies per ser aquí a Catalunya. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Quina meravella la ciència.
quina meravella, o sigui, odiem. A més, ha explicat el dia a dia, no? Coses tan quotidianes que no, nosaltres no ens fixem en com ens cordem la camisa, o sigui, te la cordes i ja està, o els pantalons, no? Només té 71 anys, o sigui, com t'invalida un munt d'anys de la teva vida aquesta malaltia, i quina sort que la sanitat, i més concretament la sanitat pública, pugui abordar tot això i canviar la vida i millorar la vida de tanta gent. Vinga, va, 9 i 7 minuts al matí, fem petita pausa. A la tornada, repassem titulars, barra de bar, Imma Sur, Rosa Badia, ja assegudes aquí, com esteu? Bon dia. Bon dia, molt bé. A la tornada, va. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Renfe informa. Uneix-te al programa Mas Renfe i gaudeix de tots els avantatges abans, durant i després del viatge. Mas Renfe és el programa de fidelització de Renfe, un programa dissenyat per a clients freqüents amb el qual volem premiar la teva fidelitat i millorar la teva experiència. Només per pertànyer al programa podràs aconseguir viatges amb els teus punts Renfe. Tota la informació a renfe.com. Renfe, el teu tren. Bon preu. I, esclat, l'estalvi és marca de la casa. Un còctel Top 5 Fried Rabbits, un vermut Rosso Martini d'un litre, unes olives farcides d'anxova Gran Selecció Serpis i unes patates fregides casolanes Fried Rabbits de 160 grams per només 9,95 €. Fins al 22 d'abril. T'estalvies 7,68 €. La ràdio celebra 100 anys. 100 anys de vida i 100 anys d'història. Mirant cap al futur. Des de l'Ajuntament de Barcelona en volem desitjar molts més. L'Ajuntament de Barcelona, amb la ràdio. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 9 i 9 minuts al matí. Repassem titulars, Gisela. Sí, comencem amb informació de servei, perquè ja ho deies fa una estona, està sent un matí complicat a les rondes de Barcelona. Si heu d'agafar el cotxe, estigueu ben atents. Perquè hem de mirar què passa al trànsit amb la Carla Buigas. Carla Buigas, bon dia. Bon dia. Matí d'incidències a les rondes de Barcelona. Un accident a la ronda de dalt provoca 10 quilòmetres de retenció en sentit nord des del Nus de Llobregat fins a Sant Gervasi. Es talla un carril. També a la ronda litoral hi ha un carril tallat per una avaria en un autobús al moll de la Fusta. Hi ha 8 quilòmetres de cua en direcció Nus de la Trinitat. Una situació molt complicada a la capital catalana, que afecta també les entrades de la ciutat. Congestió a la B23 i la 2 des de Molins, com també a la C31, amb 6 quilòmetres de retenció, i la C32 amb 4. Molta paciència. I no són les úniques incidències aquest matí a les carreteres catalanes. També un accident a la C32 a l'Ell al Maresme provoca 5 quilòmetres de retenció en sentit sud i es talla un carril. És tot des del RAC. Bon dia. Més coses. 3 dies de dol al Prat pel crim d'un pare a la seva família. Aquests eren els aplaudiments després del minut de silenci. Ahir ja són 7 els menors morts, 4 nenes i 3 nens com a conseqüència de la violència masclista en els primers 100 dies d'aquest any. 7 nens assassinats pels seus pares, 5 dels quals a Catalunya. Els dos últims, ahir al matí al Prat de Llobregat, els coneixíem, el cas de l'home que va matar la seva dona i els seus fills bessons de 8 anys. L'assassí es va suïcidar després llançant-se a les vies del tren. Expertes consultades per Ser Catalunya creuen que aquests assassins deixen pistes, senyals, que en molts casos no s'estan veient. I ho hem sabut fa una estona, Espanya deportarà els bolivians varats al port de Barcelona. Així ho explica El País. En total són 69 persones que viatjaven en un creuer amb visats falsificats. D'aquests, només 4 poden quedar-se a Catalunya. Són tots de la mateixa família, 3 són menors i viuen ja a Girona, allà hi tenen parents espanyols. I les famílies de l'àrea metropolitana necessiten de mitjana 1.516 euros mensuals per fer front a les necessitats bàsiques de casa. Això és gairebé un 5% més que l'any passat. Ara mateix es dedica un terç del salari, el 34%, a pagar el lloguer o la hipoteca. Aquests 1.516 euros inclouen la despesa en necessitats bàsiques com pagar el pis o el menjar, i incorpora també l'oci o les despeses extraordinàries. En el cas de Barcelona, perquè parlàvem de l'àrea metropolitana, Barcelona concretament, una família necessita per viure-hi 1.640 euros, el doble que fa 8 anys.
I el Parlament Europeu, que vota aquest dijous la reforma del mercat elèctric. Per evitar nous episodis de muntanya russa, les factures dels consumidors s'hi preveuen mesures com els contractes per deferència o més protecció als col·lectius vulnerables. Per cert, que ja que parlem del rebut de la llum, si la teniu contractada amb Endesa, reviseu bé l'última que us hagi arribat o la següent que us hagin de cobrar. Per sí, què? Perquè fins a 82.000 clients han rebut o rebran factures endarrerides de l'any passat. És un 2% dels clients que té Endesa a Catalunya. I què vol dir tot això? Doncs que com que se'ls aplicaran els impostos actualitzats, que són més alts, això vol dir que acabarà pujant aquest rebut de la llum. Seran sobrecostos d'entre 30 i 70 euros. És un error que Endesa admet, ho admeten des de la companyia, diuen que ho compensaran. En política, una segona onada d'independentistes marxa a l'estranger. Per la investigació del cas Tsunami i el seu paper a les protestes post-sentència, almenys 7 dels 12 investigats en aquesta causa, més enllà doncs, dels grans noms, no? Carles Puigdemont, Marta Rovira, estan residint ara fora de Catalunya. El primer que vam conèixer va ser el cas de Ruben Wagensberg, secretari de la Mesa del Parlament. Ara també s'hi afegeixen l'activista d'Òmnium, Oleguer Serra, el periodista Jesús Rodríguez, de la Directa, o l'empresari Josep Campmajor. Tots ells viuen a Suïssa, ho han explicat ara, i allà ja hi ha, recordem-ho, la secretària general d'Esquerra Republicana, Marta Rovira, des de 2018. I avui s'acaba la convenció de McDonald's a Barcelona. Sí, que reuneix 14.000 persones, ho hem estat explicant, entre directius, treballadors, franquiciats i proveïdors. Han estat a convenció a la fira, però és que avui hi ha la festa grossa. Aquesta nit tanquen el Sant Jordi. I actuaran en un concert privat de Killers i Dua Lipa. Dua Lipa, que avui ha de publicar cançó i videoclip, Illusion. Aquest és un petit tastet, videoclip que s'ha gravat a Barcelona, a les piscines de Montjuïc, les de la mítica foto dels salts de trampolí dels Jocs Olímpics. Que tot això potser ja us sona, perquè a més nosaltres mateixos ho hem anat explicant, però el que volem compartir ara és la història d'una fan de Dua Lipa a Barcelona, una noia que la reconeix pel carrer, passejant pel carrer, i vol comprovar si realment és ella de veritat. I com ho fa? Doncs mirant-li els tatuatges. Haciendo la comprobación tatuajística. ¡Sí es! ¡Sí es! ¡Sí es! Va dient, com una amiga, va dient, ¡sí es, sí es! Llavors, un cop la reconeix, diu, va, doncs l'amiga diu, a veure, jo no sóc tan fan, ves-hi tu, acosta-t'hi. Ter, no pierdas tu momento, esto es una sola vez en la vida. Yo porque... Ai, tampoc soy tan fan. Però vinga, va, l'anima, va cap allà. I què passa un cop arriba allà? Li diu, Dua Lipa, em puc fer una foto amb tu? Y le dije que, hola, ¿cómo estás? ¿Podemos tomar una foto? Y me dije que, lo siento, no estoy tomándome fotos en este viaje, pero... Clar, li diu que no, però ella torna divertida i contenta, diu, és igual, he pogut parlar amb ella, així que això és fantàstic. Ha de ser, bueno... Què en penseu d'aquesta actitud de dir... És que, clar, tu vas pel carrer passejant, t'he vist la cara, Gisela, que la teva cara és de... Rància, rància, pues no? Rància, però... sí, no. Penso que sí, rància, perquè pues no. Sí, et deus al teu públic i ja pues està. No és veritat. Sí. Jo et dic una cosa, jo en un festival de Sitges, de cinema fantàstic de Sitges, de fa molts anys, era molt petita, vaig anar al Quentin Tarantino amb un paper i un boli i em va dir... Te voy a dar mejor la mano, en anglès, m'ho va dir, m'ho vaig entendre. I va ser com tan guai, i vaig pensar, clar que sí, tio, què cony faig jo amb un paper? És perquè tu estaves enamorada ja d'aquest Tarantino. I no tinc ni una foto, però tinc aquell record tan bonic del Tarantino dient-me, tia, mirant-me els ulls i agafant-me la mà. Clar, tot depèn com t'ho digui. I aquesta tia no veu... Està clar que si t'escupa la cara i et diu, no vull... Jo et dic una cosa, jo ho sé, per la persona més famosa que he conegut a la vida, ho sabeu, és l'Itziar Castro, que no es podia anar amb ella pel carrer. Hi havia un moment que havíem de dir, basta les fotos, perquè és que si no, no, és que no podíem tenir ni una conversa. Yeah. I jo era la seva guardaespaldes, la xunga era jo, perquè ella era molt... Cap dubte, Inbesús. I jo posava, deixa l'empatia d'una vez. Però jo ho entenc, t'ho dic en sèrio, és que no pot ser. És que no pot ser, han de decidir, i de repente diu, en este viaje no me hago fotos. Ho ha de decidir, perquè només que es faci una, apareixen 50 ties darrere. Clar, quin és? L'efecte crida, Llavors, clar. Em sembla... Bé, i gent que potser i faria la foto sense saber qui és, Exacte. I vostè és aquell famoso de la tele? Clar, i em sembla molt sana la resposta d'ella i també com ho rep la fan, que hi ha fans i fans, No, molt bé, la fan. És molt bona, riu i diu, mira, pues m'ha dicho esto.
fantàstic, i no ho critica, espero, no? O ha posat un Instagram? No ho critica, pues però sembla... perquè és una fan, o sigui, és una fan i li agrada el personatge. Pues llavors ja està, és probable que tracta. Qualsevol cosa que li digui el personatge li agradi. Ara, també hi ha trobo gent, que hi ha d'haver-hi una diferència. Hi ha gent que és el teu públic, ja està, sense ell no seria res, mala sort haver-te dedicat a una altra cosa. Però escolta, però a veure, a partir d'ara et pararé pel carrer que vagues vegi i et diré, seu i fes-me una crònica de ràdio. Apa! I són famosos que fan el mateix que nosaltres. Clar, és a dir, anar a prendre un gelat. Gelat com va fer Dua Lipa a una gelateria molt famosa i molt bona. I fent cua i tot, que la vam veure. Escola. Jo crec que hi ha una línia molt fina i s'ha d'entendre tot. El que no es pot entendre són les males cares i la gent borde. Això no la es pot mala entendre. Educació. Perquè hi ha gent que és molt mal educada. Hi ha famosos que es posen superxungos. Que, hi ha famosos que es posen així i després hi ha fans que t'agafen, que et toquen. I després ho has de saber. Ho has de saber fer. Bruce Springsteen, quan va venir aquí, ho va fer molt bé. Cuidao, no me toques a Bruce Springsteen. Va sortir, no, que ho va fer bé, que va sortir a les portes de l'hotel, va dir, ara sé que n'hi ha 4 o 5 aquí, sortiré, seré el puto amo, després tothom dirà que guapo que sóc i si després... És que m'estàs parlant de l'home de la meva vida, cuidao, Bruce Springsteen. Jo el porto perseguint des que tinc 12 anys pel món. I no t'ha agafat la mà. M'ha agafat la mà. Tens ara una nova oportunitat. Tinc autògrafs de tota la street band. Foto no, però tinc vídeos amb David Camp. No et feia tan groupie, Massús. Molt, només el Bruce. Sí, el Bruce. I aquest concert últim vaig a pista, perquè crec que serà l'últim i dic, jo he d'acabar acomiadant-me del Bruce ballant com si tingués 15 anys. A més, té molt bona relació amb els espectadors i amb els fans, que l'altre dia va signar una autorització d'una nena que s'havia saltat unes classes. És molt bonic. I ell, durant el concert, signa el justificant que sí, que està aquí al concert amb mi. Que és que no hem obert ni la barra de bar, ho sabeu. Però és que tinc una notícia brutal, que segurament ja la sabeu. Heu vist la sèrie The Bear? Que és meravellosa, de Year. Ens l'han recomanat. La Mariola l'ha recomanat. Pues l'actor farà de Bruce Springsteen en un biòpic de Bruce Springsteen. I és que amor màxim. El nòvio de la Rosalía. Exacto. I el que anuncia roba interior de Calvin Klein de manera espectacular. És un actor meravellós i un model meravellós. I ara ja és el nòvio de la Rosalía. M'encanta. Bueno, està bé que de tant també els homes siguin els nòvios de... Que sigui al revés. Cristina García, que et tenim aquí perquè seguim sortejant el lot de productes Bonpreu Esclat valorat en 100 euros. Exactament, encara podeu trucar per aquesta cistella valorada en 100 euros del Bonpreu Esclat. Tot producte de quilòmetre zero, són productes frescos, de qualitat i de proximitat que podeu trobar a bonpreuesclat.com. I quins productes trobareu en aquesta cistella? Doncs de tot, oli d'oliva, salmó fumat, fruites i verdures de primera qualitat, embotits, tot, com dèiem, de quilòmetre zero. Encara fins a i mitja o així, si vols guanyar aquesta cistella, pots trucar al 93-344-1411. Truqueu si voleu aconseguir aquesta cistella. 93-344-1411. La Rosa i l'Imma seran la mà innocent. Ai, m'encanta. Cadascuna dirà un número, farem la mitjana. Les... M'encanta, perquè jo sempre he volgut complicat, fer això. Amb aquests sortejos. Mitjanes que fem és molt complicat. Perdoneu, us dic una cosa, sempre he volgut fer això. Cada vegada que escolto un cucús per la ràdio penso, per què no diuen mai aquest número? I el diré jo avui. Doncs... L'Imma Sus avui compleix un somni a la barra de bar. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Avui 20 minuts del matí som a la barra de bar amb la Rosa Badia, amb l'Imma Sus, i comencem abordant el cas judicial de la setmana, del mes, possiblement de l'any. Daniel Sancho, fill de l'actor Rodolfo Sancho, ho hem anat explicant. Dimarts va començar el judici a Tailàndia. Ell es va declarar ara no culpable, perquè recordem que al principi va reconèixer els fets, uns fets que li atribueix la fiscalia. Se l'acusa de matar i esquarterar el cirurgià Edwin Arrieta, després de repartir trossos del cadàver per l'illa. Un judici que ha aixecat un gran rebombori mediàtic i la bomba la deixava anar a HBO perquè va anunciar fa poc, també ho abordàvem aquí, una entrevista en exclusiva amb l'actor. Te ves a uno diciendo, bueno, si tengo una pelea, yo seguro que no hago eso. Bueno, esto lo estás diciendo sentado en tu casa, tranquilamente, no sabes cómo te sentirías, lo estás diciendo con 50 años y no con 29. Luego hablas con psicólogos y ya te hacen entender que en ese momento de pánico, de disociación y tal, la razón deja de funcionar. Quieres que esto no haya pasado. Bueno, aquestes declaracions formen part d'un true crime en directe,
podem dir que és un nou format. Quan acabi el judici s'aniran estrenant nous capítols, de moment només aquest zero. Ara hem vist això, el zero, i tu, Imma, t'has posat les mans al cap, eh? Jo estic escandalitzada. Primer, perquè això no té cap interès periodístic, perquè encara no ha passat. Vol dir que és un documental que és morbo pur, no hi ha més. Dos, aquest senyor és molt bon actor, perquè si no és molt bon actor, és pitjor que el fill, o sigui, fa una por. O sigui, en cap moment s'emociona, és el senyor Botox emocional. O sigui, està tot el documental amb el mateix to de veu, parlant rotllo místic de los astros, de la vida, perquè a los 29 anys, que a veure, perdoni, però a los 29 anys hi ha gent que ja té fills, eh? O sigui, estem bojos o què? Parla com si tingués, que és avi. Parla com si tingués un fill adolescent que ha tingut una nit de borratxera. Que dius, parlem-ne, eh? O sigui, parlem-ne. A mi em va fer molta por aquesta actitud. Però després vaig pensar, aquest tio és molt bon actor i el que està fent és defensar el seu fill, blanquejar el govern de Tailàndia. Segurament, m'ho estic inventant, no està contrastat això, sí, però és la meva sensació. Segurament el tio ha fet una sèrie de pactes o ha pensat que era una bona estratègia, a part de guanyar pasta, perquè la necessitarà. Per la defensa, clar. Perquè la necessitarà. Perquè però té una actitud equivocada, perquè aquest to fatxenda i aquesta seguretat... Exacte. Però saps amb qui empatitza amb el govern de Tailàndia? És que això jo crec que és el que vol. O sigui, ha arribat a dir, bueno, las cárceles tampoco están tan mal, que duermen en el suelo. Bueno, esto es cultural. Que están hacinados. Bueno. Dius, pero no se maten. Llavors dius, no ens està parlant a nosaltres. Mm-hmm. Penso jo. I penso si tu això. Creus que és un missatge pel govern d'allà, jo, les autoritats d'allà, dic, que ho tinguin en compte de cara sí. a la sentència que acabin jo dictant. Jo crec que sí. I HBO ha dit, vamos a hacer pasta aquí y audiencia. Perquè enganxa, clar, la història enganxa. Jo, Rosa, clar, tu coneixes bé el món de l'actuació, el món audiovisual. Jo pensava una cosa, dic, s'està tirant un tret al peu aquest home. És a dir, no m'imagino cap director, cap productor que ara pensi en ell per absolutament cap projecte, perquè genera un rebuig escoltar-lo parlar, amb això que deia l'Imma, d'una forma tan freda, d'un assassinat tan cruel. Bé, ha hagut de deixar feines, clar, entre altres coses, per incompatibilitat, perquè ha d'estar fent costat al seu fill. Aquest és un altre però debat, sí que és veritat que a les xarxes hi ha molts missatges d'actors o de gent que ha treballat amb ell i que sempre diuen, no, però ell és molt bona persona, ell és molt bon actor. Jo crec que sí que li passarà factura i que ara per ara no el contractaran. I això és un altre debat. A veure, vosaltres, els que sou pares i mares, jo perquè no sóc pare ni mare, però és un altre debat que ell tenia jo amb la meva mare. Què fas? O vas a tope a defensar el teu fill o no tornes a veure mai més, eh? O sigui, no hi ha terme mig aquí. Sí, és un dilema difícil de resoldre. I el tio ha pres partit i ha dit a tope. És a dir, pues em quedo sense feina, li ha destrossat la vida al fill, al pare. És obvi que no és una posició fàcil. És a dir, un pare que té un fill que presumptament ha comès una atrocitat com la que ha comès, és obvi que està en una posició complicada. No, que suposo que mai han tingut tampoc ja una relació fàcil, perquè em sembla que el va tenir amb 19 anys. Sí, això mateix. No sé si tenien una relació molt estreta. Aquest no portava una bona vida des de feia molt de temps. És molt bèstia no sé. Perquè jo crec que estan perseguint que la cosina de l'esquarterament, que a Tailàndia esquarterà un cos mort, et porta un any de presó, un any i mig. Clar. L'assassinat és el greu. Quan sí, a mi l'altre se'm posen els pèls de punta, que dius, per favor, jo és que no esquartero ni una paloma. Ni un pollastre. Quan diu, no sabes lo que harías, perdona. Sí, jo sí que ho sé. Ni una paloma. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Després, segon tema, segon valor que ens vol obrir l'Imma, que la Rosa també hi ha de dir molt al respecte, és la gent que mira pel·lícules, sèries, oi, productes audiovisuals a velocitat 1,5 per 2, o si cal, per 2,5. Tu estàs indignada, Invasus, també, amb això. No, mira, ens queda el teatre, Rosa. El teatre no ens veurà ningú. Mira, ahir vaig veure no una obra ningú. De 4 hores 38 minuts. Què dius? Amb pauses sí, i vas aguantar? Dues pauses. Ah. I tant, home, i tant. Com a les òperes. Sí, el lliure. Sí, i després tot el públic d'empeus aplaudint. Quina meravella. Sí, sí. La magnífica feina d'Ivan Morales i tot l'equip. 4 hores 38 minuts i sense mirar mòbils ni res. És que l'Ivan Morales fa coses molt xules. Mirant el teatre, mirant l'escenari. Què vol? L'Slow Life és el teatre, ara. Sí. Però això és indignant, això del podfaster, això és indignant. No és indignant, jo crec que és preocupant, perquè també estem creant una societat d'ansiosos nivell 1000. O sigui, jo que sóc una persona que ha tingut molts problemes d'ansietat, jo sabeu, que ara estic molt bé, encara que no sembli, estic molt bé, molt estupenda, tinc un psiquiatre meravellós. Em van dir una vegada una frase, un psicòleg, que se'm va quedar gravada i vaig dir, ostres, és això. Em va dir, si tu vas per la vida corrent, perquè jo ja veieu com vaig, doncs abans encara era més, ¿vale? Si tu vas per la vida corrent ràpid, fent-ho tot ràpid, pensant que tot ha de ser el moment, tinc que contestar ràpid, he d'acabar la feina ràpid, tal, el teu cos es posa en estat d'alerta i en estat d'ansietat, perquè li estàs dient al teu cos que hi ha un perill imminent, encara que no hi sigui, ell s'ho pensa. Per tant, aquesta actitud
de ja, per seguir la dopamina com a psicòpates amb el mòbil, amb l'Instagram, amb els missatges. Aquesta por a deixar la bandeja d'entrada del mòbil amb algun missatge. Aquest toc, aquesta histèria, això està creant una societat de gent tan fràgil, jo no dic dèbils, fràgils, perquè a la mínima acabaran tots al psiquiatre. Tots, perquè no es pot viure així amb aquesta ansietat. Sobre això, jo he fet un petit canvi a la meva vida, que és, ho saben els companys, deixar la moto, que em feien amb un estrès, que igual arribava 3 minuts abans a la feina, o allò, conduint, anant, passant entre els cotxes... Caminant. Vaig en bicicleta, ara, i va canviar la vida. Arribo 5 minuts més tard, però detecto que aquesta ansietat o aquesta angoixa d'anar per la vida ha disminuït. Jo per això estem parlant de 3-5 minuts. Jo reconec que també em donava molta angoixa arribar tard. I no arribo mai tard, perquè vinc d'una família d'aquestes apel·lents que hem d'arribar sempre... De 5 minuts abans, sí. Pues jo, des que vaig decidir fa molts anys, quan tenia gos, cada dia m'aixeco una hora abans del que hauria. I me'n vaig al bar, esmorzo tranquil·lament, llegeixo el diari, parlo amb els veïns... Ostres, és que ja el dia és un altre. Jo a les 7 ja estava passejant el gos, avui. Quan heu començat vosaltres... Què dius? Els gossos són meravellosos. Quin mèrit. Amb vosaltres, de passeig. Hem de pensar que això ho plantegem, no?, pel fet aquest, que ja hi ha plataformes que ofereixen aquesta possibilitat de veure les pel·lícules a 1,5, a 1,75 o a 2. Però si ofereixen aquesta possibilitat, per alguna cosa és... Per enganxar la gent. Perquè ens creen una necessitat que no tenim. Mira, jo et diré que hi ha alguna pel·lícula lenta i avorrida que l'he vist a velocitat avançada. Però per què la veies, llavors? És a dir, jo he de reconèixer que per feina... Allò típic que tens una entrevista, no em dóna la vida, no la podré veure, si no és per 1,5... Com llegir un llibre en diagonal quan estàs preparant una entrevista i tens 5 llibres a la setmana per llegir. Però si tu tens l'opció de poder controlar el temps, mai millor dit, i hi ha alguna escena, algun moment que penses, mira, escolta, això m'està fent una mica de bola, això m'està fent llarg, escolta, passa una mica ràpid... No, però forma part del projecte. És com algun llibre que et ficava... No, estic d'acord. Penyazo que la... Poder passar-la ràpid. A veure, està clar que les coses boniques no les passem ràpid. No, espero. Però... És que, clar, si agafem aquest... A mi, jo reconec que molta gent a mi m'accelera quan viu WhatsApps perquè m'enrotllo molt. Dius, estupendo, això sí. Home, però tu accelerada costa d'entendre el que dius, eh? No, la clau és parlar ràpid, així no t'acceleren, saps? Ja parlar ràpid, així ja no poden. De veritat t'ho dic, però... Bé, però és que WhatsApps de més de 30 segons tampoc s'han d'enviar, eh? Jo a mi m'agraden, són com podcast. Jo tinc amigues que m'envien podcast i dius, ai, que bé, mira, ara tinc un àudio de la Manso de 4 minuts. Vinga, vull anar a passear. Quina meravella. Que l'altre dia ens va posar la cançó per començar el dia amb bon peu, la Manso. Sí. I això que dieu... No, em salto les parts que no m'agraden. En els discos, per exemple... hi ha cançons dolentes, que potser no t'agraden, però crec que s'han d'escoltar perquè estan pensades allà per generar un efecte amb la cançó que ve després. Molt d'acord. El meu temps per això existien els vinils, i els vinils és el millor invent de la història. Això era abans. El meu temps té un preu i té un valor, i jo decideixo a què dedico el meu temps. Llavors, a una cosa dolenta no dedico el meu temps. I les cançons, a més, s'han d'escoltar més d'una vegada. Una cançó que pot ser que la primera no t'agradi, a la tercera resulta que t'agrada moltíssim. Aquestes són les bones. Absolutament. Són les bones. Absolutament. En fi, vinga, va, aixequem el taló o no? Sí, no? Sí. Doncs vinga, va. Això ha vingut. Vinga, va, i ara, amb l'obra d'aquesta setmana, que és Jauria. El dia 7 de juliol de 2016, una dona de 18 anys va presentar una denúncia contra 5 homes per una agressió sexual esdevinguda a Pamplona durant les festes de Sant Fermín. Jauria és la reconstrucció emocional d'un judici que va marcar un abans i un després. Estem parlant d'una de les obres del moment al Teatre Romea fins al 5 de maig, una ficció documental construïda a partir de la declaració dels 5 condemnats en el judici de la manada. No recuerdo ver detalles si iba de la manita de alguien o iba sola. No me imaginaba que iba a ocurrir algo así. No sé qué pensé, pero no pensé que iba a suceder lo que sucedió. Que no le agarré la mano. Ellos me tenían agarrada de las muñecas. Entonces, para callarme, me tenían tapada la boca y recuerdo que me fueron agarrando de las muñecas. ¡Que no la agarré! Yo pensaba que no. Per si no ho recordeu, és una història que comença el 7 de juliol del 2016. ¡Pamplonesa! ¡Pamploneses! ¡Viva San Fermín!
Doncs Rosa, just després la matinada, sí. Després d'aquest xupinazo de Sant Fermín, és on van succeir aquests fets terribles esgarrifosos. Exacte, una noia de Madrid, una noia de 18 anys, va amb un amic a los San Fermines i fan el que fan els joves, no? Compra beguda, menjar, ballen, s'ho passen bé, coneixen un grup de joves i en un moment donat l'amic, que està cansat perquè ha conduït moltes hores, se'n va i ella es queda sola. Primer comença a parlar amb un grup de nois, després se li acostarà un altre jove que cridarà també els seus amics. Aquests comencen a parlar amb ella de coses banals, no? Comencen a parlar de futbol, de tatuatges, s'ofereixen per acompanyar-la al seu cotxe, però no és això el que volen fer. El chico que me estaba dando el beso me tenía agarrada de la mano y tiró de mí hacia el portal. Y luego había otro chico, que creo que era el que estaba yendo y viniendo todo el rato en el trayecto, que también me metió en el portal con ellos. Me agarró también de la muñeca y me metió. No que yo lo recuerde. A mí me sorprendió mucho la forma en que me introdujeron en el portal porque no lo entendía. Doncs això, no durant el camí, un d'ells aconsegueix accedir al portal d'un edifici i crida la resta. Agafen a la noia, la fiquen dins i en aquell petit habitacle va ser agredida, va ser violada, va ser gravada. Ella, naturalment, es va quedar en xoc. Ella només volia que allò acabés. No sabia, no va saber com reaccionar. I un dels encerts, un dels molts encerts de l'obra, és que s'explica tot, el que la noia va explicar al judici, que no ens estalvia en detall, però no cauen en el morbo. La feina de Casanovas, de Jordi Casanovas, l'autor, és impressionant, imagineu-vos, perquè tot el que es diu al Romea és real, és el que ha passat. Jo m'imagino a Casanovas allà amb tots els papers del judici, crea jauria a partir de les transcripcions del judici que es va fer entre el 2017 i el 2019, el crea, aquest documental, aquesta ficció documental, amb fragments de les declaracions dels acusats, de la denunciant, dels jutges i advocats. Ordenar tot això, donar-li forma dramàtica, sí. Teatralitzar-ho, condensar en només hora i mitja el que va durar dies, jo crec que té molt de mèrit. Han construït aquests personatges a partir de les declaracions del judici, un judici on, a més, la denunciant és revictimitzada. I tant. Obligada a donar més detalls de la seva intimitat que els propis denunciats, els que escoltem com expliquen el que va passar, sense considerar-se ells violadors. Ells diuen que són gent normal, els seus advocats també els defineixen així, com gent normal. Ho diuen, doncs, des de... Els agressors són un guàrdia civil, un militar, algun d'ells té parella... És que un violador és un senyor boig que està en un portal amb una cosa estranya, amb un cúter esperant. Exacte. Són això, nois joves, però que són violadors, no gent normal. Ángela Cervantes, a més, deia en una entrevista que en els assajos la part que l'ha fet més plorar va ser precisament la del judici, amb els advocats, perquè es va sentir molt maltractada. I és veritat, i això es percep a la funció. Jo, com a espectadora, també és una part de que fet, em va fer Rosa, molt mal. El Tot és comèdia, l'entrevistaven a l'Àngela Cervantes sí. i parlava precisament del seu paper. Deia això. Podria haver sigut jo perfectament. Sí. Vull dir, per l'edat i per la meva vida. Jo també he anat molt de festivals, he anat a moltes festes, he anat a... Sí, he sortit molt també de jove i... Qui no ha sortit de sí, jove, sí, no? Sí, sí, sí. I llavors, bueno, doncs, bueno, sento molt que podria haver sigut jo perfectament, no? La meva mare ha vingut ja com 3 cops i està demanant de no venir gaire més. És que veu la seva filla patir. Sí, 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 però al final és difícil de separar i... Això li deia el Màxim Castelló, sí. Tot és comèdia. Clar, Rosa, tu deies, un tema tan sensible, conegut, sí. Delicat, imagino que els actors són clau aquí de fer un bon càsting, escollir la gent amb sensibilitat, etc. Són etcètera. Boníssims, boníssims. Mira, la seva mare hi ha anat 3 vegades, diumenge ja estava el seu germà. Ah, sí, eh? Sí, sí. Ah, que bo. Doncs sí, perquè a més doblen papers. Cervantes interpreta a la jove de 18 anys víctima de la violació, però interpreta també a la fiscal del judici. De la mateixa manera que ells interpreten a violadors, però també a jutges i advocats. El repartiment, per cert, no és el mateix que l'obra, quan es va estrenar, que ho feia Maria Herbàs, jo no la vaig veure, no sé com ho feia, però no ho podia fer millor que l'Àngela Cervantes. Serà un dels papers de la seva vida, sense cap mena de dubte. L'obra ha rebut ja molts premis. L'Àngela Cervantes en rebrà algun, segur, per aquest paper tan dur i pel que s'ha estat preparant molt i s'ha estat preparant fins i tot físicament. I quan la veus a l'escenari, te n'adones de la importància d'aquesta preparació prèvia. Ella havia vist l'obra a Madrid un parell de cops. I fixa't, coses de la vida, coses de la vida i de la feina de les actrius. Fa uns mesos ha rodat una pel·lícula titulada La Fúria, on tracta un tema semblant.
És a dir, que papers durs. I pel que fa a ells, deixeu-me dir els cinc noms, perquè sí, vull que quedi en constància de la feina d'Artur Busquets, de Francesc Cuéllar, de David Menéndez, Carlos Cuevas i Quim Ávila. Els cinc, que per cert, parlen amb accent andalús. Yo me encontraba con mis cuatro amigos ahí presentes sentado en uno de los bancos de la Plaza del Castillo. A ver, estamos siempre iguales. Entonces me senté en el banco a esperar porque también estaba cansada de estar todo el día subiendo y bajando. Al lado había sentado un chico. Mira que veu fan en andalús. És que és creïble 100%. Exacte, no sona caricatura, no? Sí, sí. I Jordi Casanovas explica amb bon criteri que no es va plantejar traduir-la al català perquè els violadors de la manada són andalusos. I mira també quines coses. El Quim Ávila fa molt poquet, i encara el podeu veure, a una sèrie, Nos vemos en otra vida, en aquest cas amb accent asturià i aquí amb accent andalús. Meravellós. Parlem-ne, d'aquesta sèrie. Meravellosa. Meravellós. Mira, que surt el Pol López, un altre actor fora de sèrie que ahir a través de les xarxes rebia elogis de Coque Malla i està que no s'ho creu encara. Però és que hi ha actors molt bons aquí, jo no em canso de reivindicar-ho. Bueno, i Jordi Casanovas és un tresor que tenim en el nostre país, que jo no sé com aquesta obra ha tardat tant en venir a Catalunya. Jo això tampoc ho entenc. Estrena nova obra la setmana que ve, Conspiranoia. Bé, seguim un momentet més amb Casanovas, sí que mira, especialista en judicis, perquè recordareu segur Ruth Bárcenas, però és que igual et fa això, teatre documental que et fa drames èpics, com Vilafranca o una història catalana. És molt bo, com diu la Sus. Jauria, en principi, és una funció que dius de gust no et ve, perquè és molt dura. Això és així. Surs malament del teatre, sí, però a la vegada, quan l'has vist, no et canses de recomanar-la, perquè va més enllà del fet teatral. I si a nosaltres ens costa mirar-la, imagineu-vos a la mare de la noia violada. Doncs ella l'ha vist. Els pares l'han vist. I aprofitem ara, perquè ja tocava. I com diu la Ima, jo tampoc entenc que 5 anys després d'haver-se estrenat, 8 anys després dels fets, per què ha costat tant en arribar a Catalunya, que ha fet, per cert, uns bolos abans d'aterrar aquí al Romea, on estaran fins al dia 5 de maig. Bé, el que hem sortit guanyant, doncs mira, que han fet canvis respecte a com era a l'estrena i ara està més rodona i és fantàstica. Bueno, jo crec que el teatre pot lluitar des de l'escenari contra algunes injustícies tremendes com aquesta. Una obra dura però necessària d'un cas que va commocionar el país, que va marcar un abans i un després en la lluita contra les violacions. Jo sí te creo! Jo sí te creo! Jo sí te creo! Per això volem afegir a la conversa la corresponsal de gènere del diari El País, la Isabel Valdés, que ha escrit un llibre precisament sobre aquest cas. Es diu Violades o muertas. Isabel, bon dia, buenos días. Hola, buenos días. Para alguien que no tenga la perspectiva que seguramente tú has cogido gracias a este libro, gracias a todo tu trabajo, ¿qué importancia tuvo el caso de la manada en la sociedad española? Bueno, creo que es algo que, de lo que hemos hablado muchísimo, ¿no?, en los últimos años, y creo que se ha visto que lo cambió todo por completo. Los cambios sociales que se iniciaron a partir de todas las manifestaciones contra las decisiones judiciales en las primeras estancias del caso llevaron a cambios internos dentro de los propios órganos judiciales y fue el origen de la ley del solo sí es sí. Y a una declaración de la madre de la víctima que es durísima, ella confesó que en los momentos más duros, más crudos, llegó a pensar que era la culpable de lo que le había ocurrido a su hija. Ya decía algo así como de es que he criado una mujer libre y no una mujer con miedo. Esto es durísimo. Es durísimo y creo que eso también es un cambio de chip, ¿no?, que hemos hecho todas las mujeres en general, pero no creo que ninguna puede olvidar que todas hemos nacido y nos hemos socializado en el mismo sitio que el resto del mundo, ¿no?, que también los hombres. Y todas hemos pensado alguna vez que lo que nos ocurría era culpa nuestra. Pero es parte de eso que llamamos cultura de la violación, ¿no? Responsabilizar a las víctimas de sus propias agresiones hasta tal punto que lo hacemos nosotras, con nosotras mismas. Sí, la misma protagonista lo dice en la función. Isabel, creo que vosotros en Madrid, y tú participaste en Madrid en una cosa que debía ser interesantísima en el Teatro Pavón Kamikaze, de encuentros con jóvenes de institutos, comentando la obra, viendo la obra y comentándola. Esos días, de verdad, esa experiencia fue para mí una cosa que personalmente me cambió la vida por completo. A veces venían institutos, veían la obra y al final se quedaban y los actores y la actriz y el director Miguel y yo subíamos al escenario a después hablar con ellos y con ellas.
Había una cosa muy curiosa, yo los veía siempre desde arriba, me vi todas las funciones, y en esas sesiones empezaba, pues ya sabéis, imaginaos, ¿no? Un grupo de adolescentes en un teatro en horario escolar o en horario ya extraescolar, pero montando bulla. Uh-huh. El caso es que a los 5 minutos de empezar la obra el silencio era tremendamente absoluto. Y cuando acababa había también un silencio tremendo, y cuando ellos hablaban y preguntaban, no solo preguntaban, ¿no?, también exponían un poco lo que habían sentido, lo que habían pensado, escucharlos era entre tremendo y fascinante, porque muchos decían, vale, ahora entiendo lo que no he entendido nunca. Y eso, desde arriba visto, significaba que el trabajo de Miguel, el trabajo también del autor de la dramaturgia, que no es dramaturgia, sino que es pura realidad, habían conseguido que esos chicos y esas chicas entendieran algo que por sí mismos quizás no hubieran entendido jamás, por cómo funciona este mundo, ¿no?, y por los inputs que tienen. Y eso era bestial. És a dir, parlem d'una obra que segurament s'hauria de fer obligatori als instituts, per dir-ho així, quan parlem d'educació, d'ensenyament, d'empatia. Absolutament. I, de fet, diumenge a la tarda és una funció habitualment als teatres on la mitja d'edat és alteta. En aquest cas, no. Hi ha molta gent jove i això és molt bo. Gent jove i noies i nois. I jo estic segura que si ens fessin una foto de com estem asseguts a la butaca, no trobaríem a ningú relaxat, perquè estem tots amb tensió. Vius l'obra d'una manera i després l'esclat que hi ha al final, l'esclat d'aplaudiments que reben tots els actors, perquè ens trasbalsen, ens arriba molt. Tu, Isabel, has seguido de cerca el proceso de esta obra, creo. Bueno, sí, bastante de cerca. Miguel me llamó... Miguel del Arco, estaba... el director. Miguel del Arco, el director, sí, perdón. Me llamó cuando estaba pensando en hacerlo. No hacía mucho que había salido el libro sobre el caso y me dijo, creo que te necesito. Y yo pensé, ¿cómo? O sea, ¿qué me vas a necesitar tú a mí, Miguel del Arco? Pero él me necesitaba porque quería que diera, o sea, quería que viera qué estaban haciendo para ver si esa obra tenía perspectiva de género, para ver si esa obra iba a herir a las mujeres, para ver si esa obra podía herir a la víctima o podía herir a la familia. Aquello me pareció un gesto que en aquel momento no era tan habitual. Ahora hay muchas asesoras feministas en muchos productos audiovisuales, pero por entonces no, esto era 2018, entonces me fui a ver el ensayo, me leí el libreto y aquello se convirtió en una cosa que fue mucho más allá. No solo me vi aquel libreto y me vi aquel ensayo, sino que me vi todos los ensayos. Wow. Y después me vi todas las funciones, todas es todas. Entonces, para mí ya lo interesante no era lo que estaban haciendo sobre el escenario, me lo aprendí de memoria, sino cómo reaccionaba el público a esa obra. Y estuve tomando notas durante más de un año en todos los sitios a los que viajé con ellos, viajaba con ellos a cualquier sitio donde había función, y apuntaba en qué momentos reaccionaba la gente, en qué momentos lloraban, incluso en qué momentos se reía, porque la obra tiene partes muy distendidas, que son distendidas y te echas una risa y luego te das cuenta de lo que acaba de pasar. Deunido. Y la mierda fue, con perdón por lo de la mierda, que llegó la pandemia y aquello se paralizó. Y ellos no pudieron continuar con las funciones, ni yo tampoco, apuntando cómo estaba impactando eso, ¿no?, en la gente que lo veía. Vente a Barcelona a verla. A Teatre Romea fins al 5 de maig. Me da miedo eso. ¿Por qué? Me da miedo, ten en cuenta que para mí Jauría es mi Jauría. Es decir, es la Jauría que he visto durante, no sé, 100 y pico, 200 funciones. Te va a gustar esta, ¿eh? Te va a gustar mucho. ¿Y quedan entradas? Sí, seguro que sí, porque además me consta que está hecha exactamente igual que la de Madrid, pero se estaba escuchando antes y oía las voces. Sí. Y no las reconozco. Se te hacía raro, ¿no, Isabel? Se te hacía raro todo. Claro, en mi cabeza son otras voces. Igual también estaría bien, porque la verías como otra vez, pero diferente, ¿no? Y a lo mejor... No, sí, tengo muchas ganas de... Verías otras cosas. Però per què està tan bé? Per què funciona? Doncs per això que està explicant també, perquè està molt treballada des de tots els punts de vista. Y luego lo importante, perdona, lo importante que es la ficción,
para hacer entender a la gente joven, sobre todo. Y por eso la cultura nos la quieren sacar muchas sí, veces. Sí, y ¿no? Porque ens arriba d'una altra manera aquesta notícia, si és a través d'un informatiu, si és a través del teatre. Absolutament. Isabel Valdés, autora del llibre Violades o Muertes, també periodista del diari El País, corresponsal de gènere d'aquest diari. Mil gràcies per estar hoy con nosotros aquí a Catalunya i gràcies per tu sensibilitat. A vosotros, un abrazo. Un abrazo. Vinga, va, 9 i 46 minuts del matí. Escolteu, que hem de fer el sorteig. Ai, sí! Hem de fer el sorteig. Quina il·lusió! A veure, número, m'han dit, de l'1 al 88. Vale, dic el número? Sí. A l'1. A l'1 diu l'Imma Cruz i la Rosa diu... El 22. El 22. Per tant, 1 i 22 són 20. Són 23, no? Haurem de desempatar, eh? Haurem de desempatar. A mi no em facis calcular, a la Marina tampoc. O el 12 o el 11. Però per què? Si he dit l'1? Bueno, perquè hem de fer la mitjana amb la Rosa. Perquè fa una mitjana. Veus, Pablo Fonso, doncs mira, mira, Urga, sou dos. Ja mira. Ho veieu o no? Mai guanya el número 1. Quina doncs mira, ràbia. Farem l'1 i l'1. Com que és possible l'11, anem a trucar l'11. Anem a trucar l'oient número 11 en directe. Si l'enganxa, s'emporta. Cistella, bon preu, 100 euros. Truquem en directe, va. A veure si ens agafa el telèfon. M'heu estafat. M'heu dit que podria triar i no he pogut triar. Si hi ha dos uns, Imma Sus, què més vols que dos uns? El número 11. A veure, a veure. Ai, que no l'agafa, que es queda sense una cistella a bon preu de 100 euros i passem al 12. Passarem al 12, si no. Deixem dos tons més, que a més és que hem d'anar a la publi. Home, què vull dir? Home. No, no. És que és un número desconegut. La gent, a vegades... Faig compte enrere. Hola. Ai, bon dia. Hola, com et dius? Mònica. Mònica, saps d'on et truquem, no? Oh, ostres, no em digues que m'ha trucat. Sí, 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 sí. Vamos. Ostres. Mònica, que t'emportes una cistella de 100 euros del bon preu. El bon preu. Ostres, quina alegria. Mira que he trucat... que m'ha de tocar a mi. I mira, mai t'havia trucat res, eh? No. Doncs quina meravella. He trucat... Mira, per... Bueno, i ara com ho haig de fer? Ara això, aquesta és la gran pregunta que ara t'explica la Cristina García. Ara t'ho explica bé exactament com s'ha d'aconseguir. Mònica, mil gràcies per escoltar-nos. Ens escoltes cada dia? Sí. Així m'agrada. Des de les 7 i fins a les 10, eh? Combino el vostre programa amb el de Catalunya Ràdio. Clar. El que passa és que... Ara, em compararàs el Pablo amb aquell, eh? A partir d'avui... A partir d'avui, més nosaltres que Cat Ràdio. És el que dèiem, l'ànsia de voler escoltar-ho tot. Digui, digui, perdoni. Que només em faltaria... concursar i que em toqués alguna cosa més. Doncs Mònica, ja ho sap, li ha tocat a partir d'ara celebrar-ho i a dir-li a totes les veïnes que escolti l'Aquí Catalunya i no Cat Ràdio. Una abraçada enorme i felicitats. Com ho haig de fer, ara? Ara li diu la Cristina García. Ara no li explica pengi, bé. No pengi, que ara li explica bé la Cristina García. Imma Sus, Rosa Badia, mil gràcies, com sempre. A vosaltres, bon dia a tothom. La setmana vinent més, fem petita pausa a la tornada al Litus, versionant els Pets. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Hola, sóc l'Alfred Rodríguez Picó i us vull parlar de la humitat. La pluja fa que la humitat afecti greument la vostra casa. Infiltracions, capil·laritat, condensació, salitre... Des de fa més de 50 anys, Murprotec soluciona definitivament els vostres problemes d'humitat. Demaneu el vostre diagnòstic complet i gratuït al 900-102-103. Murprotec, 900-102-103. És en Picó qui us ho diu. ¿Qué tal? Somos Wasabi. ¿Cómo va? Dicen que el planeta anda muy bien, ¿no? Y la colada en parte es responsable. Por eso estamos aquí. Y es que somos el detergente ecológico que deja limpia tu ropa y en paz al planeta. Únete al movimiento en planetaenpaz.com. Recuerda, somos Wasabi. ¿Quiere reducir el plazo de entrega a sus clientes? Libra Logistic, el mejor servicio con Alemania y 14 países más para envíos paletizados. Servicio urgente de transporte con salidas y llegadas diarias. Libra Logistic, su transporte seguro, rápido y de confianza. 15 años reduciendo los plazos de entrega. Entre les 13 i les 15 hi ha una hora on passa tot i per on passa tothom. Hora 14 a Catalunya, amb Sergi Caballero. Ens situem a l'autopista AP7, aquest matí s'ha registrat... Cada dia, a partir de les 2:05, l'actualitat catalana condensada a mida pel teu trajecte o àpat del migdia.
El Barça enceta la recta final de la Lliga. Dissabte a partir de les 8, suma't al Cádiz-Barça amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Ser Catalunya. Cent anys de ràdio. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Sé que tanto dolor no puede durar, aunque ahora es tan salvaje. Más pronto que tarde solo será una pluma del equipaje. És dijous, és dia del repertori del Litus. Avui amb una cançó que està d'aniversari, que acaba de fer 20 anys d'història aquest mes de febrer. Estem parlant d'una cançó dels Pets que va donar nom a un dels àlbums de més èxit del grup de Constantí, que, per cert, el 2025 fan 40 anys. Litus, com estàs? Molt bé. 40 anys. Ostres, m'ha sorprès molt això, que la cançó ha fet 20 anys. No, no, no. I ells 40, què? Ostres. No? Ostres. Uf, quina depressió, no? Carles Couso, anem a repassar la fitxa, a veure si remuntem la cosa. Títol de la cançó. Agost. Títol de l'àlbum. Agost. De fet, és la cançó que li dona nom. Autor. Els Pets, Joan Reig, Felin Càceres i Lluís Gavaldà. Any? 2004. Curiositat. Doncs la lletra l'escriu Lluís Gavaldà després de llegir en una llibreta de Joan Reig la frase «Ser agost tot l'any». En Gavaldà llegeix aquesta frase i s'inspira per escriure i explicar la vida d'una persona dividida en tres etapes. Nen, en Sisquet, adult, en Cesc i home gran, en Francesc. I per si heu viscut a la lluna, heu de saber que la cançó sona així. Descamisat, Sisquet fa tard, diu adéu a la colla. L'han vacunat contra l'asfalt en un poblet de costa. I tu, Litus, dius una de les millors cançons que s'han escrit mai en català. Per mi sí, per mi sí. Per mi és de les millors cançons que s'han escrit en català. M'ha agradat molt això del Joan Reig, de que la idea l'agafés d'una idea que tenia en una llibreta en Joan Reig. És molt vitaliano, això, perquè en Ringo Starr, que era el bateria dels Beatles, sí, i en Joan Reig és el bateria dels Pets, inspirava molt en John Lennon. És a dir, frases tipus A Hard Day's Night, no? Sí. És la nit d'un dia dur. Això és un joc de paraules bastant peculiar, encara que ara ja l'hem fet nostre. I tant. I això era una idea del Ringo Starr. Que bo. O cançons com Tomorrow Never Knows, com demà no sabem què passarà. I el Lennon, pling! I tot són idees del Ringo Starr que en John Lennon acabava convertint en cançons. És que els bateries són una espècie especial, no? Els bateries o què? Els bateries són... Molt bé, sí. Els bateries porten el pes de la cançó. O sigui, ells en el fons són els que manen. Són la columna vertebral de les cançons. I en Joan Reig crec que té molt bones idees. I com que té en Lluís Gavaldà, que és el que està allà fent cançons tota l'estona, sí, en Joan Reig pot estar una mica més relaxat. Aquesta és la meva sensació, eh? Una mica més relaxat i anar llançant bones idees amb una mica més de calma. Pindoletes. Tu dius, el rock català va tenir àlbum als 90, mm-hmm, però a mitjans dels 80 ja es feia música molt potent. Doncs sí, el rock català neix a mitjans del 80, amb grups com, per exemple, la Madame, del meu amic Llongue, que sí, us estic parlant molt d'ell últimament. I tant. Però a principis dels 90, especialment a l'any 92, doncs hi ha una explosió brutal amb el rock català. Hi ha quatre grups especialment importants, que són Sopa de Cabra, Sau, Els Pets i Sant Traït. I jo en aquell moment tinc 12 anyets i el meu germà està en una època de malòman total, sí, que no ho ha deixat de ser, però en aquella època es comprava com 5 discos a la setmana. Sí, eh? Que és molt fort. Els comprava, època. Els pagava, era un germà ric, llavors, com a adolescent. Es deixava tota la pasta amb els discos. I això va fer que a casa tinguéssim una discoteca és brutal, amb gairebé totes les cançons de la música pop des dels anys 50 fins a aquell moment. Oh, que xulo. I, evidentment, doncs, també hi havia el rock català de principis dels 90 i jo li vaig robar alguns quants discos i el que més m'agradava... Aquest clàssic, del Germans Petits. Exactament, exacte. Tu també ets germà petit? Sí, el més petit, sí, sí. Ja. I això d'anar a l'habitació i fer un...
per mi. I després, quedar-me a la meva habitació, clar. I després s'emprenyaven molt, eh? Sí. On té el meu disco? O el llibre, tal. Però jo els cuidava, eh? No era d'aquests que els... No, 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 els cuidava, els... Jo també, però me'ls he quedat. Sí, jo de fet en tinc una a casa que encara és seu. I encara el tinc a casa meva, ho imagina't. Jo tinc uns quants discos, i de fet encara vaig a casa de tant en tant a pispar. Sí, encara, però litus ara ja no. Però que el ves al Corte Inglés, no sé. Però és que el meu germà ja passa dels... Ara li ha agafat mania als LPs. Ah, sí? Diu, quin rotllo, això d'haver de posar l'agulla... Ell ara és molt... molt de Spotify i aquestes coses. I aquestes coses, sí. Diu, però sí, és molt fàcil, és molt més fàcil. És més còmode. I jo sóc més romàntic. Tu ets un romàntic. A mi m'encanta posar l'agulla en els LPs. Que xulo. Escolta'm, el bon dia que dius un abans i un després en la història dels Pets. I tant, perquè mira, al principi els Pets deien que feien un rock rural. Rock rural? Com el Koala? Opa, jo havia fet un corral. Mare de Déu, els Pets i el Koala, eh? No sé si els agradarà molt, això. Temo que no. Però evolucionen cap a un pop molt més elegant, I sens dubte, el Bon Dia és un abans i un després. De fet, va ser un abans i un després també en la música catalana, perquè jo crec que discos com tant el Bon Dia com el Nou, de sí. Sopa de Cabra, que van sortir més o menys a la mateixa època, a finals dels 90, més enllà de que són discos molt bons, perquè tenen molt bones cançons, sonaven millor que mai. No hi havia discos a Catalunya que sonessin tan bé. So sofisticat, vols dir? Sí, és a dir, la qualitat de so, la qualitat de la producció, van pujar molt al nivell. De fet, jo en aquell moment estava fent ja discos i era molt trist perquè per molt que t'esforcessis... No sonava igual. Et quedaves molt avall del que van aconseguir doncs, els Pets amb el Bon Dia. I allà, a més, doncs, ja comencen aquesta etapa de pop elegant, de melodies delicioses i de lletres... Que estan molt... Que jo crec que busquen la bellesa en la quotidianitat. Que sembla fàcil i no ho és. No. A més, aquesta cançó d'agost, que és totalment parla de la... Busca la bellesa de la quotidianitat, i que això, doncs això, hi ha tres etapes de l'etapa d'una persona o d'una parella, no? Que això és molt guapo, fer una cançó pop. Té molt de mèrit. Sí. Perquè hi ha el moment... Que es comencen a veure d'amagat darrere de l'església, es fan el primer petó, hi ha el moment que entens que s'han casat o que són parella, tenen un fill, i tot això ho entens només amb una estrofa, que això té molt, insisteixo, té molt de mèrit. Doncs això, hi ha un moment que la nena està dormint, o el nen, diu, aprofitem i anem a buscar la parelleta. Molt bé. I hi ha el moment que ja són grans, que es troben en el bareto del poble, que li dona la mà, que pensen en el que han viscut, etc. Fer això en una cançó pop, jo crec que té molt de mèrit, perquè hi ha molt poc temps per dir coses a les cançons pop. 3 minuts, per dir-ho tot. Hi ha molt poc temps. Exacte, dura molt poc, i sempre en el pop la melodia mana, no? Llavors, hòstia, al·lucino, de veritat, xapó per en Lluís Gavaldà per aquesta lletra. És a dir, les cançons de cantautor... Sí, tenen com estructuralment un punt més de bla, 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 allò... I vinga, i pots explicar moltes coses. Però en una cançó pop és molt més complicat. Has de ser més concís. Has de ser molt concís, exacte. I cada cosa que dius ha d'expressar molt en una sola paraula. No? Que xulo. Doncs escoltem això que diu el Litus. Anem a escoltar la seva versió d'agost dels Pets. Descamisat, xisquet fa tard, diu adéu a la colla. L'han vacunat contra l'asfalt en un poblet de costa on d'amagat l'espera darrere de l'església. Mig tremolós aquell petó que tindrà gust a sal de mar i a nit plena d'estrelles. Un pèl suat ja s'ha llevat de fer la migdiada. Mentre al costat la dona va desant rasclets i pales i mirant com la nena remossada de pensa que mai
ocelleta. Que arribi l'agost, besuc i mandros, que ens fa recordar la bellesa del temps que passa a poc a poc. Del cafè el senyor Francesc mira la gent com tomba fent el tallat on fa tants anys té un reservat a l'ombra i quan la dona arriba li acosta la cadira del seu costat i estreny la mà pensant que el mar és com la vida que no atura el ritme mai. Que arribi l'agost, vital i enganxós, per treure'ns les presses i recuperar la tendresa. Feixuc i mandrós, que ens fa recordar la bellesa del temps que passa a poc a poc. Xulada. Tu no ho has vist, però allà al control hi havia llums de telèfons mòbils, hi havia gent... O sigui, hi ha hagut... És un miniconcert, un amplac del Litus. Quina passada, Litus. No has fet l'instrumental? No he fet l'instrumental i em sap molt greu, perquè si no, l'hauria de fet amb sons amb cantant. Però això ja ens ho fas més d'un cop. És veritat, no seria el primer cop de... Sí, correcte. Doncs l'instrumental és d'uns amics meus. Ah, sí, eh? Sí. En aquesta època de l'agost, els Pets van fitxar dos músics, que són en Marc Grasses, un guitarrista excepcional, sí. I en Joan Pau Chaves, teclista, pianista, brutal. I jo tocava amb ells en aquella època amb un grup que ens dèiem Bonito Hermano. Oh, sí, que podries formar part de la banda dels Pets. La bala et va tocar per aquí molt a prop. Seria passar-se. Però sí que jo era molt fan dels Pets, i soc molt fan dels Pets, i em va fer molta il·lusió que fitxessin aquests dos músics amb els que jo estava tocant. I en aquesta banda hi havia molts paisatges musicals, i aquests paisatges musicals es van colar en les cançons dels Pets, i me n'alegro molt, perquè els hi van sentar molt bé. Que xulo. Crec que d'agost podem escoltar un fragment sí? d'això que dius. Em refereixo a paisatge musical, això. Aquestes cosetes que fa com clàssic, mira... Ah, sí, molt xulo. Una mica jazz, no? El tic-tic-tic aquest. Sí, això en el pop no és... No és molt habitual, per tant, li dona un punt de qualitat molt xulo. Doncs els Pets, que s'han aturat fins al 2025, que sortiran de gira, celebraran 40 anys, el que dèiem abans. Mare 40 anys, 40 anys. Si et veiem en algun concert allà dalt. Per què no? Per què no? Per cert, aquí moment... la crida. Sí. Litus, mil gràcies, com sempre. A vosaltres. Ens retrobem en 7 dies. Aquí, Catalunya, amb Pablo Tallón. Quin geni, no, el Litus? Espectacular. Escolta, que tot toca bé... Ho toca tot, el Litus, eh? Escolteu, que demà tenim Salvador Illa, cap de l'oposició. Avui fa una conferència, explicarà els seus plans si és president de la Generalitat. I l'endemà, perquè quedaran dubtes, això ho sabeu, que algun dubte quedarà on el resol a l'Aquí, Catalunya, així que no us podeu perdre el programa de demà.
A partir de les 7 ja ho sabeu, tota la informació a Ser Catalunya, al 103.5 a Barcelona, la resta d'emissions. Ho deixem per avui, però us quedeu amb l'Oi Poroi i l'Àngels Barceló. Que vagi bé!